Marta, com estem? Bé. S'han de posar el vermell a la dreta i el verd a l'esquerra, eh? Mira, ens hem de posar ulleres ara. I al revés no, que es mereixen, eh? Ah, està bé. Sí. Es mereixerà, eh? Molt bé. Bona nit. Que maco, no? Que van venir aquí, el que vull veure, que van venir a veure aquí. Ah, la Evita, va venir a veure la Evita. Sí, que és maco, Vas, Paquita, cap aquí, vine, que no et perdem, Ai, mira, calla, que vull una coseta. Tu què vols, garrapinyades com sempre? Sí. Una de garrapinyades i un de caramelets. Sí, senyora. De llimona? Sí, ja està bé de llimona. Molt bé. Quan és? 200. Paga, Manel. Escolta, que comencem, Va, que tinc ganes de plegar aviat avui. És que jo faig els vàters, saps? Jo sóc l'encargada, sóc la senyora dels Ah, lavabos. sí. Això ho venc per ben garrapinyats per fer-me un costadet. Bueno, va, apago llums i llenço pel·lícula, Vinga. ¿Cómo quieres que te deje abandonada, olvidando nuestro encuentro? Si la luz que en estos ojos destellaba, sé muy bien que se apagó. Dejaste a una estrella pegada de amor. Aquí está la heroína de nuestro cuento. Dulce, rubia, chatilla, con una alegría en el cuerpo y en el alma, capaz de espantar a todas las brujas y a todos los lobos que le salgan en el camino. Aunque los lobos hablen francés y se llamen Jean-François. Jean-François! Hey, Jean-Paul, comment ça va? Ça va? Bonsoir. Ouais, on se voit, plus tard. Qué contenta estoy de celebrar mi cumpleaños en París. Y que me hayas organizado esta fiesta en tu casa. Bonsoir. Lo que no entiendo es por qué has tenido que venir con tu tía y sus amigas españolas. Hubiera sido mejor que hubieses venido sola. Deus, ja et deia que arribaven tard i tu que no, que no. Escolti'm, perdoni, que ha començat ja el teatre. Sí, senyora, ja ha començat, però no és teatre, que és cine, Cine? Però què dius? Si això m'havien dit que era teatre? No, senyors, no és teatre, és una pel·lícula. És una pel·lícula tridimensional, allò de les ulleres. Que no els han donat les ulleres? No, no ens han donat res. Nen, porta unes ulleres a aquests senyors que no en tenen. Que també. Que com han arribat tard ja havíem plegat, Vale, gràcies. Vamos a sentarnos en un sitio más íntimo, Estrellita. Bonsoir, madame. S'il vous plaît, asseyez-vous ici. No, s'han dit. Doncs a veure si ens enterem d'algú. Ui, senyora, no val res, no val res. Com que però no m'ho digui, això? No, miri, jo li dic perquè és una història que no té res. És la història d'una noia orfa que es diu Estrellita, que té 17 anys, que és manxega. I llavors fa... Sí, manxega. I fa un viatge d'estudis i ve aquí a Barcelona. I a la plaça de Catalunya coneix un noi jove francès que és estudiant de medicina que es diu Jean-François. Miri, veu? Miri. L'Estrellita és aquella noia, aquella que va vestida tanquica, aquella roseta, i el Jean-François és aquell que té aquella cara de cavall. Veu? Veu aquell allà?
Bueno, doncs resulta que a la plaça de Catalunya, allà tot jugant amb els coloms, nace l'amor. Allò que passa a les pel·lícules que tienen flechazo. I no passa res. Ell se n'entorna a París i ella se n'entorna a la Manxa. I un bon dia, esperi, un bon dia a la Manxa ella rep una carta... Calleu, home. Rep una carta que la convida a anar a París. I llavors ella se'n va a París, però com que és orfa, hi va amb la tia i dues amigues. I allà a París coincideix que la nena fa 18 anys. Esperi que ve el més important. I llavors allà ell li fa una festassa, escolti, que està al tot de París, una festa maca. Això no passa a vostès. No, ja està. I llavors allà a París, la tia i les amigues, que són molt xafarderes, descobreixen que aquest noi no és bon estudiant de medicina i que és un playboy. I llavors al final acaba... No me l'expliqui al final, dona, que l'hem de veure. Doncs miri, passi, encara van per lo de la festa a París, eh? Señoras, señores, hoy se encuentra entre nosotros una chiquita española que ha hecho de mí un hombre nuevo y que hoy cumple 18 años. Yo quisiera pedirle que interpretase una canción para todos nosotros, acompañada, claro está, por mi conjunto Les Garçons de la France. Canta para nosotros, Estrellita. Chante pour nous. Bueno, solo se me ocurre decir una cosa que es... Merci, París, merci. 1, 2, 3. Estrellita, viens ici. Ja viens tot de suite. Oye, charmante, Estrellita. Oh la la, olé la gracia. Oh la la la, oui, moi c'est Estrellita, mon chéri, chante pour nous. Merci beaucoup, merci. Je suis très enchantée de voir tous ces amis. Je suis en train d'éclater. Merci beaucoup, merci. Alegre carrousel. J'adore toujours Paris. J'adore la Tour Eiffel. De España tengo la gracia. De Francia tienes el chip. Sevilla, díame su magia. Estrellita, mon chéri. Merci beaucoup, merci. Me embarga la emoción. Os quiero a todos y os dedico esta chanson. Merci beaucoup, merci. Je suis très enchantée de voir tous ces amis. Je suis en train d'éclater. Merci beaucoup, merci. Me embarga la emoción. Os quiero a todos y les dedico esta chanson. Llega de Jadis, oui. Estrellita, mon chéri. Llega de Jadis, oui. Estrellita, mon chéri. Mira, Estrellita. ¡Ay, Colomcita! Mala suerte. Se le ha cagado una paloma. Fàstic, quina angúnia, no, Paquita? ¿Quién ha apagado la luz? Es Estrellita, Ay, que no veo. Estrellita, no Ay, mires. tía, que no veo nada. Estrellita, cálmate. Estoy vieja. Tranquilízate. Ay, no Estrellita, veo. por Dios, no digas tonterías. Ay, que Tú no has tenido veo. la culpa de todo. Por poner el palomo en el pastel. Jean-François, que no veo. Hay que llevarla urgentemente al hospital. Estrellita, Sí, tú mi no amor, miras. un Por favor, médico. que alguien avise a un médico. Jean-François es médico. Oye, Jean-François, no es Jean-François. Estudiaré, Estrellita, estudiaré. No pagaré. Sé que mis manos puedan hacer algo por ti. Mis manos.
Mis pobres manos. Quieto, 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 quieto. ¡Corten! A ver, que nadie se mueva de su sitio. Per ti, buen Oriol. Un moment, Antonio, que no es mogui ningú, sisplau. Què passa? Escolta'm, Antonio, que en el primer plano de l'estrellita se li veuen aquí a la cara unes sombres que la deformen molt. Pero, ¿qué no lo entiende? Cuanto más patética quede Estrellita, mejor. A mí ya me interesa para la película. Bueno, el que tu diguis, home. Va, como decir los catalanes, bona per tothom. La 45. Aviam, preparant la 45. A veure... Espavileu els figures que no sou de Barcelona, que estàu a l'autocar esperant. A veure, on és la sastra? Ah, doña Trini, que vayan preparando el vestuario de la 45. Aneu ràpid, canviant el decorat. ¿Qué, mamá? ¿Te ha gustado? Yo no sé por qué me preguntas esas cosas, pero si tú ya sabes que todo lo que tú haces a mí me encanta. Pero te voy a decir una cosa. ¿Qué? Cuando la tía Isabel le dice a Jean-François que él tiene la culpa de todo, Sí. echaba en falta como un poco más de sentimiento. ¿Tú crees? Hombre, lo que tu madre te diga. Y otra cosa, ándate con cuidadito con la Estrellita, que se está poniendo muy nerviosa. Déjalo, Jesús, ya me lo quitará, Gloria, que me estás haciendo daño. ¿Se puede saber dónde te has metido? Bueno, ja estic ¿Ha aquí, llegado no? Andrés? No, encara no, ¿Cómo es xata. que no ha llegado? Un trozo francés y un trozo catalán y un trozo castellano. Así no nos vamos a enterar de nada, hombre. Joder, no està aquí, la pel·lícula ara. Porta tot el dia preguntant pel senyor Marçal. Com és que encara no ha arribat? I tu per què ets tan xafardé? Vés a buscar ¡En aigua, corre, va. español, que estamos en España! ¡Joder! Veniu, corre, vine. A 17 està ara, dona, que estem comptant les propines. Escolta, que dius jo un home que està cridant? És igual que cridi, no li deu agradar la pel·lícula, home, deixa'ns. En el guión ponía que me quedaba ciega por el flash de una foto. Y hoy llego aquí y me encuentro que me tengo que quedar ciega por la caca de una paloma. Y la verdad, mira Pero cómo me he quedado. Estrellita, no te pongas nerviosa, tranquilízate. ¿Eh? ¿Que me Lo de la tranquilice? caca de la paloma lo he puesto en el guión para que te luzcas tú. Ah, para que me luzca. Sí, para que quede más dramático. Que se cree que soy imbécil. Por favor, doña Trinidad, ¿me podría responder a unas preguntas? Oye, que la rueda de prensa es más tarde y aparte, ¿a mí qué me va a preguntar? Bueno, usted es la madre del director, ¿no? Ah, eso sí es verdad. Espere un segundo. No, Mateo, tu no tengo nada. La madre del director más famoso que hay en España, eso sí. Oiga, ¿cómo es que usted acompaña a su hijo en todos los rodajes? Oye, esto pregúntaselo a ellos. Él quiere que yo esté aquí y yo estoy aquí. Porque él dice que soy como su talismán. ¿Su talismán? No podia fer això una mica més de cap allà, com està molestant amb el braç. Home, tu. Jo crec que hi ha suficient puesto al braç de la butaca perquè d'aquí cap aquí posa el braç vostre i d'aquí cap aquí el posaré jo sense tocar-nos ni res, home. Oye, lo que yo te diga, Bueno, és que deu pensar que està sentat en el sofà de casa seva. Pues a ver si te acuerdas Hombre. más de mí en tus próximas películas, Antonio. Treu-me la mà del cul. Treu-me la mà del cul, Ai, per la nit no et feies l'estreta, guapa. Jaime! Vete. Hola, nena. Ya ens veiem després, Bueno, a ti no te digo nada porque has estado genial, Está genial. Sí, ¿Tú crees? No hace falta que te lo diga, chato, que tú ya lo sabes. Sinvergonzón. Disimula, nene. Ay, ¿que disimule? Un poco más de dramatismo en mi reacción con la caca, mi amor. No, has estado en el punto justo. Vaya dos moñazas, colega. Nada, déjalo que Esto sí que sabe. pierden ¿Al Sevilla? ¿Qué vais a hacer? ¿Un pipí? Ay, un pipí. Jaime, trabájatela. Sigue con nuestro plan, que está nerviosa. ¿Qué pasa? Sinvergonzona. Ay, Jaime. Ay, esto es fantástico, genial. No, Jaime, no, que yo sé cuándo estoy bien y cuando ey mal. Pero a ver qué te pasa. Ay, que me sentía ridícula. ¿Ves ese ridiculita? Le iba a comer toda la orejita. Ay, has hecho un poema. Entre mi hijo y yo hay como una cosa que es como muy especial, ¿sabes? Es que no se puede explicar con palabras. ¿Algo tan especial como lo que hay entre su hijo y Jaime Blanchard? ¿Qué mamona? ¿Qué me estás diciendo? Uy, que me has puesto en los ojos que me pica tanto. Estàs maquillador, xata. ¿Has visto a Estrellita? Sembla monstruo, ¿eh? Uy, ¿lo ves? ¿Lo Calla, ves? collons! Es el último día de este rodaje y sigo Hòstia. sin entender de qué va esta película. Va, anem al camerino, que aquí s'està posant nerviós. Bueno, yo no me estoy enterando de nada, ¿eh? ¡Pero que no nos enteramos de nada en español, joder! Calla, home, calla, home. El idioma del imperio. Home, ja n'hi ha prou. Escolti, ja n'hi ha prou, Anuncio en Caca. no que haya gente. ¡Mamá! ¿Qué? Paredes oyen. Quina mala llei que té aquest home, oi? Què són aquests crits? No, que hi ha un home que cada cop que la pel·lícula es parla català s'aixeca i es queixa. I no és el mateix que us he dit abans, que també són ganes de buscar-li tres peus al gat. Oh, si aquest deu ser de la falange. El idioma oficial de España es el español. A ver si nos enteramos todos de una vez. Que parece que no se tiene en cuenta, hombre. Jesús, que jo me'n vaig a pixar, que no toca res, jo també. Bueno, és igual, li poses una miqueta de tònic i una miqueta de crema. I a tu què t'importa? Tu pentina-la, que és el que has de fer. Un clínic que no n'hi ha gens. Toca't els collons! Ai, quin fàstic. Però què són aquests subtítols?
Aquí estan passant coses molt rares, tu. Escolta, però què li han fet a la mossa avui, tu? No, coses de l'Antonio, que ja saps com és aquest tira. No, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ai, la meva nena, pobreta, què li han fet avui? Rosita, por favor, no me agobies, ¿eh? Quitarme todo esto. No va, doncs vinga. Ja va. Ai, a Ay, qué calor. Desabróchame. Uy, qué sudada que estás. La peluca. Peluca. ¿Ha llegado Andrés? No, yo no lo he visto. Tengo hambre. Bueno, doncs la tata després t'irà a buscar un bocadillo. Ay, cuidado. Ya va. Cuidado. Estos vestidos tan justos, ¿no? Yo no lo entiendo. ¿Por qué? Yo no se lo acierto ni una. Ay, Jesús, arréglame un poco el pelo, por Dios. Espera un momento. La Prieta Carnes. Uy, qué mojado que está esto. Uy. Oye, Jesús, ¿has visto los copiones, no? Sí, los he visto. ¿Cómo están? Bueno, pues... ¿Qué pasa? Pues mira, hay secuencias que no pareces ni tú. Parece que tengas 60 años. ¡Ay, si me pregunta! Dios mío, lo sé, quieren hundirme. Como hicieron con Marisol, con Joselita, con Rocío Durca. Pero tú me has sobrevivido a todo. No, pero esta vez no. No me cuenta que era un necesitador, ¿no? Ay, por favor, déjame en paz, ¿eh? Ves a buscarme un bikini y un trinaranjos, pero vete. Ay, que se me pasa. Carolina, para allá, Carolina. Sí. ¿Qué? Ya va a buscarme un sándwich. Le voy a tirar una opción para que se relaje. Hostia. Se me ha ido la mano, tío. Voy a trabajar con buenos directores. Con directores que sabían lo que es el cine. Pero es que este Antonio no sabe nada. ¡Ay, qué susto! Por favor, doña Trini, que estoy muy cansada. Por favor, Jesús, dile que se vaya. Bueno, a ver. Porque ha estado maravillosa en esta secuencia que acabas de hacer. Pero de verdad que se me han puesto... Uy, que está enfadada. Pues sí, con su hijo. Ay, por Dios, Estrellita, pero no te enfades con mi Antonio, Es que a veces me da la sensación de que su hijo quiere burlarse de lo que representa el nombre de su hijita, ¿me entiendes? hombre, calla, ¿qué estás diciendo? Mamà. Ai, Antonio, però què fas aquí? Escolta, que ha passat alguna cosa? Neteja, dona, neteja. Però si ja netejo, mira'l. Polaco de mierda. ¡Aprende a hablar cristiano, polaca! ¡Sí, tú! ¡Cotilla y polaca! ¿Qué tiene mi Antonio por ser director de cine? Le nació viendo una pel·lícula tuya. Deixa de molestar, me'n vaig a cridar a l'acomodador, perquè no es pot aguantar, home. Que va començat amb el braç, me n'ha tingut prou amb el braç i ara m'està tocant amb la cama. Si penso que no me'n dono compte que està allà allargant la cama per tocar-me? Ah, que no tinc raó? Que jo no tinc raó? Escolta, de mi no se'n riu ningú, De mi no se'n... Acomodador! No, acomodador! Perdóname, nena, deixa'm passar perquè, hombre... Estamos rodando una película que será un gran éxito, no lo dudes. Senyor Marçal, creu que aquesta pel·lícula funcionarà? Escolti'm, el doctor Fent, les pel·lícules d'Andreu Marçal sempre funcionen. Què vols? Què passa, senyora? Miri, passa que tinc un sinvergüenza que està assegut al meu costat que m'està molestant. Aviam, què vol dir que la molesta, dona? Pues que molesta, que m'està tocant. Com que la toquen? Sí, me toca per aquí, m'està tocant per tot, hombre. Senyora, no seran suposicions seves, això? Què de suposicions, hombre? Jo, com m'he segut allà, ja no m'ha fet bona espina, perquè és un home d'aquells que té una respiració profunda, fortes, que fa... Senyora, estaria refredat aquest home. No estava refredat, això és una respiració de bici. Perquè de seguida, ha començat a rembar-me el braç. Es posava així i me feia així en el braç. Així. Quan no n'ha tingut prou en el braç, en sa cama. Aixecava i em feia així. I quan era sa cama era el braç, i quan era el braç era sa cama. I jo, mutis. Fins que a la fi esbergant s'ha posat així. Amb sa mà davall el braç. Una mà suada, peluda, d'aquelles escaroses. I jo, fill meu, quan t'he dit que aquella amenaça sortia i anava dret a ses molletes, he dit, bueno, prou, home, deixa tranquil·la, me'n vaig a cridar a l'acomodador, perquè tu que us sofoca, que miri com estic, badallo. Escolti, no s'estén inventant, que entrem a dintre i fotem el ridícul, Què és el ridícul, hombre? Si el dic que me toquen és que me toquen. És que no tots, homes, com se tapen entre vostès, No, acompanya-la, Emilià, acompanya-la, home. Vagi, va. Què se sent quan s'arriba l'últim dia de rodatge? Doncs bé, se sent allò que diuen, la satisfacció d'haver fet la feina ben feta. Senyor Marçal, quan li ha costat aquesta pel·lícula? Escolti, no parlem de diners, miri, ha costat l'esforç de molta gent que hi ha treballat. Escolti, una mica de respecte amb aquesta senyora, si no el foto fora, No toqui amb aquesta senyora, I vostè vagi-li al seu marit. És que hi ha un problema molt gran. Què passa, Antoni? Que no hi ha gens de paper higiènic en tot el plató, Que consti una cosa, que som una dona que no m'agrada cridar atenció, però escolta'm, quan no queda altre remei, Per favor, calli ja d'una vegada. ¿Cómo estamos? Muy bien. Senyor Antonio, no hi ha paper higiènic en tot el plató, Ah, ja ho sé, moltes gràcies, Jesús, moltes gràcies. Estrellita, aviso a Glòria perquè vinga a maquillar-te, Molt bé.
¿Qué tal? ¿Cómo está mi niña, ¿Por qué has tardado tanto, Andrés? Pero Estelita, porque es que había mucho tráfico en Barcelona. He encontrado un atasco impresionante. ¿Tienes los resultados de los análisis? Sí, los tengo. ¿Qué? Pues sí. Estás embarazada, Estelita. Ay, señor, qué ilusión más grande. Estrellita, mamá. No, Estrellita, no puede ser mamá. No te preocupes, porque ya la arreglaremos como las otras veces. Esta vez no arreglamos nada, Andrés, ¿eh? Esta vez no arreglamos nada. Esta vez lo tengo, te aviso. Pero que no comprendes que yo todo lo hago por tu bien. Que no comprendes, estamos a punto de estrenarte con de amor. Que todo lo haces por mi bien. Y por mi bien. Nunca me has dejado tomar anticonceptivos porque decías que aceleraban el desarrollo hormonal. Cállate, Estrellita, que el pasillo está lleno de periodistas. ¡Cállate! Sí, porque aceleraban el desarrollo hormonal. ¿Quién te ha metido esas ideas en la cabeza? ¡Tú, señor Massal, tú! Que no solo has sido mi productor, mi padre, mi manager, sino que también has sido mi amante. Sí, tu amante. Joder, colega, vaya culebrón que nos están colocando, tío. Un hombre casado, Estrellita. Sí, ya lo sé, pero yo, por respeto a doña Eulalia, tu mujer, nunca te he exigido que te separaras de ella y para legalizar nuestra relación. Porque estaba enferma y sigue estando enferma, Estrellita. Se encontraba romántico. Cuando me decías que nuestra relación era igual a la de Spencer Tracy y Catherine Hepburn. Y lo sigue siendo, y lo sigue siendo. Pues si lo sigue siendo, que se entere toda España y todo el plato y toda la... ¡No grites! Estrellita, por Dios, que se van a enterar de todo. Si quieres tener al niño, lo tendrás, no te preocupes. Ya no te eso. Espera. Te casarás con mi hijo Jorgito Luis. Mira. ¡Ostras! ¿Tú, Jorgito Luis? Sí, con Jorgito Luis. Jorgito Luis, ens somriure, sisplau. Otra moñaza, tío. Menudo pajarito este. Per Catalunya Ràdio, Estrellita, et sents plenament feliç? Pues sí, estoy muy... Quan de vendre, sisplau, a casaràs de blanc? Vol parar de molestar-me, per l'amor de Déu, hombre. És que no té freno, vostè. D'aquí cap aquí és el seu asiento i d'aquí cap aquí és el meu. No, miri com està sentada la gent. La gent està asseguda, ni es toca, ni enrossa, ni res. Hombre. Eso no se puede leer, es que va muy rápido los subtítulos, hombre. Tan rápido, que se piensa que somos máquinas. ¿Tú sabías algo de la boda extra? Yo me acabo de enterar ahora mismo. Esto ha sido una estratagema del marcharé. ¿Quieres decir, mamá? Hombre, lo que yo te diga, que algo se traen entre manos. No, me soñaría, no. Oye, pues yo no estoy dispuesta a seguir haciendo de florero. Señor Marsal, o continúen rodant esta pel·lícula o dudo mucho que l'acabemos hoy, Sí, tenro. A veure, un momentet, senyors, un momentet. Ja saben que en el cine el temps és sort i hem de continuar rodant aquesta pel·lícula. Esta película está hecha con dinero español. A ver si os enteramos todos de una vez, hombre. El cine está hecho por una mayoría, no por una minoría. Ay, por favor, ahora no puedo, tengo que trabajar. Léetelo. Jaime, no hagas caso de lo de mi boda con Jorgito. En cuanto acabe el rodaje, tú y yo nos casamos en secreto. Jaime, estoy embarazada de ti. Vamos a tener un niño. Jaime, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? Ei, que al Jaime li ha donat una lipotímia. Nenes, que al Jaime li ha donat una lipotímia i no sabem si seguirem rodant. Per mi, què serà fer aquesta pel·lícula? Total, pel que ja faig aquí, em van contractar per fer la mare del galant i estic fent d'invitada. Però si ja se sap el que passa amb les actrius de teatre quan ens contracten per fer cine. Que diuen que sobreactuem i mira, retallen i figurante con frase. Doncs jo ja no tinc edat per això. Saps què et dic? Que me'n vaig a fer les maletes i quan pugui no m'ho penso. Me l'aspiro. Vol fer el favor de deixar de tocar-me d'una vegada, marrano, més que marrano? Acomodador! Deixeu-me passar, perdoneu-me, però té més paciència que un sant, però les coses quan arriben al límite s'han de propassar, hombre. Acomodador! Hombre, no es pot aguantar, hombre. Què li passa? Doncs em passa que aquest sinvergüenza d'abans em segueix tocant i em segueix molestant. No, és que hi ha gent que no en té prou amb una mica, fill meu, home. si no en té prou, una mica. Vingui, on Doncs em està passa aquest? que tinc un senyor, un jove que està sentat al meu Escolti, costat, que m'està tocant. si va calent se'n va cap a casa, Aquí no estem per marranades, Això no és una sala X, Pot com està el caldat de xicot? No poses així, Aquests, escolti'm una cosa, aquests que semblen que l'han trencat un plat a la seva vida, que les maten callades... Senyora, però si té cara de bona persona. Però que són els pitjors! A ver si nos callamos por ahí delante, Leche. No me quiero callar, perquè aquí hi ha un sinvergüenza que m'està tocant. Calla, ven pa' aquí que yo te voy a poner a gusto. Silenci! Busca un lloc. Oye, hay luna llena, oye, ¿qué? Carrer, nena.
Nosaltres seurem allà i ella seurà aquí perquè diu que la toquen. Bueno, prou! ¡Callarse, señora! ¡Joder, un trozo en castellano que hay en la película! ¡No vamos a enterar de nada! sexual de que eso es de por narcóticos. Oye, lo de ahí atrás, callar un momentito, por favor. Oye, pon un poquito de orden ahí delante, ¿no? Cuidado porque no nos van a menjar. Senyora, per favor, li demano, per favor, que hi ha gent que està perdent el fil de la pel·lícula. Perquè, escolta'm, vés al cine a veure quina cigada de mort. Walter, por el amor de Dios, pide silencio en el plato. Señor, silenci! No, silenci no, perquè em toquen. Bueno, callaré, però mentre que vagi de quinta de posta per començar a tocar. Senyora, perdoni, però quan una dona no vol que la toquin, no la toquen, No, és que encara passaré per dolenta, tu. Señora, que hay que tener mucha moral para tocarla a usted, hombre. Si no podéis estar calladitos, lo siento, pero al carrer. Perdoni, Inés. Volen fer el favor de callar, que ens estan fotent la culpa a nosaltres, ¡Pero si lo hubieras dicho castellano, se hubiera enterado todo el mundo, gilipollas! Si no le gusta, se va a la calle. Oye, a mí sí que me gustaría que me tocaran y no me toca nadie, hombre. Oiga, me está tocando la chica esta y no me quejo, tío. Toni, calladets, Però dir que no som nosaltres, que era aquesta gent d'aquí. Toca, hombre, toca. Senyores, per l'amor de Déu, una mica de respecte, aquí dalt estem treballant, eh? ¡Pero que no nos hablen catalán! Mire, si esta película es bilingüe y subtitulada, tiene usted la obligación de anunciarlo en la entrada. Que estamos hasta las narices de la prepotencia catalana, hombre. Tanto catalán y tanto... Oiga, por favor, Estamos señor, en ¿qué está España, diciendo usted? entera. Tiene que saber que el Estado español Sí. es un conglomerado de varias nacionalidades. ¡Y una mierda! Me va a decir usted bien lo que es España, hombre. Pero si están las Olimpiadas, nos tuvimos que tragar los segadores antes que el himno nacional. Oiga, por favor, señor, intente estar calladito, que estamos perdiendo mucho tiempo. Ah, usted está perdiendo el tiempo. Mire, yo sí que estoy perdiendo el tiempo, que no me entero de nada. Y me voy. Pero ahora mismo, Pues ya está. márchese, Claro que me voy. márchese. Usted me- Si usted se quiere marchar, se marcha. Usted ha pagado y tiene el derecho a marcharse. Sí, Ya señor. está. Pero esto no se queda así, ¿eh? Les voy a meter una denuncia al defensor del pueblo y a la Guardia Civil. ¡Separatistas! Pues oiga, Sois meta todos todas una las mierda. denuncias que quiera, pero por favor, márchese y déjenos tranquilos. Hombre, ya está bien. Escolti, si no s'han de pel món no surti de casa, home. A mí no me hable catalán, ¿eh? A mí no me hable catalán. Usted no sabe con quién está hablando, por el amor de Dios. Ahora mismo vengo aquí con la Guardia Civil y cierran el cine de por vida. Vamos a Senyores, vostès la resta, intentin estar una mica calladets, eh? Una mica calladets perquè ja l'estem treballant, eh? ¡Cállate tú, asqueroso! Pero venga ya, colega, que todos hemos visto que te cepillas a la niña prodigio, Por favor, tío. señor, que a usted y yo no le he faltado el respeto, eh? Home. Està ple de gamberros. Clar, com que hi ha algunes entrades que les venen les màquines, no es pot controlar i s'ha colat tota la púrria de Barcelona. Senyora, sisplau. Oiga, Potser sí, potser no, escolti'm, però intenti estar una mica calladeta, de eh? calladeta res, que jo sóc una treballadora del cine i estic intentant posar ordre. Silencio absoluto, que vamos a rodar esta escena. Sembla un cine de barriada, hombre. Demano silenci. I quan dic silenci és que no vull sentir ni una mosca. Entesos? Venga, seguido. Tranquilo. Cámara. Pegada de amor 45, una primera. ¡Colega! ¡Se me ha abierto hasta el chaleco, tío! La pobrecita se ha pasado toda la mañana ensayando con los muebles de la casa para no tropezar. Jean-François, a ver que no lo sabes, por Dios. Hola, Jean-François. Qué alegría verte. Qué guapo estás. ¡Ah! Margarita. ¿Qué? ¡Margarita de tamaño familiar, guapa! Se parecen huevos fritos los margaritones, La eso. chica que se despidió de ti en París se ha hecho una mujer. Aún te quiero más. Pues yo ya no sé si estoy enamorada de ti. Pero yo sí estoy enamorado. Yo no te quiero. Pero bueno, ¿y ahora qué? West Side Story. ¿Te olvidas? Ahora se ponen a cantar. Mira, aprende, Hortera. Yo sí te quiero. Yo sí te Sé que es mentira. Ya no encuentro solución más acertada que cortar este coñazo. Están expulsant l'actor principal, home, Ya no encuentro aquella luz en tu mirada. No, sabes bien que se Estoy oyendo ruido. A ver, corte. ¿Qué ha pasado?
això està bonic. Vostè què li passa, ara, home? Me he cambiado de puesto porque tocaban. Y aquí continúan tocando, això passa. Escándalo, ¿eh? Tanto escàndalo, senyora, clar. Com que en el cine se toquen entre vostres i es queden tan amples. No, això no és així, eh? Aquí arriba no se toca a nadie si es que no lo sigue un guión. Pues si a mí me toca alguien la reunguantesa que no la jodia. Mama, por favor. Escolti. Escolti'm, senyor, a veure, qui la toca, vostè, a veure? Aquest sí, perquè Aquest d'aquí. I els altres, els del costat, en comptes d'ajudar-me, s'ho miren i riuen. Por favor, faci'm el favor. Tenemos muy poquitas horas de rodaje y nos quedan 2 secuencias muy difíciles. Mi Antoni, miri, senyora, si pogués fer l'esforç, que encara que la toquin, fer veure que no la toquen. Sisplau. Que faci veure que no em toquen, sinvergüenza. Escolti. Però m'està perdent la xabata? O sigui, veig que en el cine me toquen i he de fer veure que no, però és que... No, aviam, les coses... ¿Me quiere hacer favor de decirme quién la estaba tocando? Pues sí, mire. Aquí no, Aquell monet dels escaldos, aquell. Però és que aquell em russava. M'hi he canviat de sitio. I aquell altre que dueres, no em russava, no. Directe a la pitera con las 2 manos. Ahora me enseña a mí quién era el que te tocaba, ya verás. Verás que se acaba el calzoncillo y se acaba todo. Escolti, aquest d'aquí. Este que me venga. No. Tócame a mí ahora. Tócale. Pari, home, pari. Aquí, home. Cállese, calle. Usted ahora se viene conmigo. Lo que se diga, sí. Yo la sentaré ahí arriba con aquella señora y ahí no la va a tocar. No, por lo menos, ya está. Pero usted es un calentorro, home. Porque es que he pasado un mal trago, señora. Me mirava con una mirada de deseo. Vingui, senyora, que aquí no la tocarà ningú. No, sí que vinc, sí, perquè ha sigut pitjor que una pesadilla eròtica. ¡Hombre, por Dios! ¡No quiero vosotros! ¡A ver si puedo estar callado! ¡Que aquí estamos grabando! El síndic i m'apretava. No m'acordo que por una castigosa. Y ya se le ve la cara asqueroso ya. ¡Y que era un pulpo, se mamón! ¡Que ya voy! Walter, vamos a ver si podemos acabar esta secuencia de una vez. Aviam, anem des del mateix punt davant. Maquillatge, fora! I vostè calli, senyora, per l'amor de Déu! Sonido! Cámara! Cegada de amor, 45, una segunda. ¡Acción! Cegada de amor. Hombre, he baixat el pati de butaques i ara no estem amb aquesta cara de que per allà m'està tocant. ¡Ir a cantar la ducha! Mira, ya de cansar. Oye, dejad de cantar o poner un disco de los chunguitos, tío. Yo no puedo continuar con esta película. Però és que no veuen que no deixen continuar amb l'argument de la pel·lícula, home. Al argumento de la película, pero si esto no tiene ni pies ni cabeza, tío. ¡Qué pozo! Este es un complot contra mí, ¿verdad? Este es un complot contra mí. Cállate ya, vieja, que eres más vieja que más... ¡Cállate! Oye, Rubia, pero si eres más antigua que la casa de la pradera, guapa. No, te encuentran solo graciosa. Oh, mi público se está riendo de mí. Antonio, Andrés, buscaros a otra. Buscaros a otra porque yo me marcho. No continúo con esta película, ¿eh? ¿Os aviso? Y vosaltres pareu la música. A ver si va a salir un abejarro. ¿Ustedes lo que han hecho? Será como un perro de grande, tío. Han hecho que se pare el rodaje de la película. Y esto cuesta un dineral. Mira, dineral lo que hemos pagado nosotros para ver la porquería esta. Oye, que a mí me habéis soplado 1.500 pelas. ¿No hay nadie que pueda echar a los gamberros de la sala o qué? Mira, ven y me echas tú, moñaza. Hombre, ven, ¡Vamos, el mamón! ¡Que llamo moñaza, mi hijo! Mira, he sido yo, ¿qué pasa? ¡Expulsado a la sala, que aquí lo que manda soy yo! Expulsado, pero ¿este quién es, el árbitro o qué? Que echen ahora mismo todos gamberros de la sala, que lo digo yo. ¡Échame tú, hormiga atómica! Mamá, que está dándole espectáculo, mujer. Tú tranquilo. Venga, ya, hombre, Julián, tranqui. ¿Qué te pasa, tío? ¿Te pasa algo? ¿A ti qué te pasa, idiota? ¿Te pasa algo? ¡Que te voy a ahorcar! ¡Ya, vente acá, hombre! Venga, mamá, que te va a subir el azúcar. ¡Mi hermano! ¡Que vienen como aquí! No te preocupes, ¿qué no pasa, Jaime? Cuidado con las joyas, a ver si te van a quitar alguna. ¡Ay, que llevan una botella! ¡Cuidado, que le van a dar! ¡Privaos, que le iban a tocar! ¡Aquí no pasáis! ¡Aquí no pasáis! ¡Por mis huevos que no pasáis! Vaig a buscar l'escombra. Ai, mira com han deixat tot de vida, que quina pena de joventut. A mí estos gamberros no me dan pena, ¿eh? A mí las que me dan pena son
madre lo que te padece y sufrir! Porque a mí me sale uno así y yo cojo y me lo vendo, te lo juro. Mamá, ¿qué te estás enrollando aquí delante de la gente? ¡Mira! Este es mi niño, que es una evidencia. Cosa muy bonita. Escolti, perdoni, que tenen d'hora de fer feines, vostès. ¡Te cago en la cama del carrito! Sí, la Rosario no t'ha buscat la collida gana bé. Per què, què vol? Que li podrien dir si em pogués deixar una mica de paper higiènic. És que ens hem quedat sense tot el pirratus. ¡Ana! ¡Que llevaba un hilo en la bata! Miri, ara li vaig a buscar els corrollos i li poso. Ai, doncs moltíssimes gràcies, Señora, si puede traiga para perder bueno. De que es de doblado perfumado, ¿sabes? Que aquí son muy finos y si le trae de la otra, ¿Qué es la intimidad de aquí delante de la gente? Porque son... Ustedes perdonen, ¿eh? Que nena, ja he sentit la del carrito que m'ha demanat paper, Donen les claus del magatzem perquè volen paper del bo. No, del bo no, Rosario, dona-li del públic, que del bo l'haurem de pagar No sigueu nosaltres. tacanyos, va! No, digueu tacanyos, ja pagaràs tu, nena. Antonio, ¿qué has visto? Quin noi tan guapo que hi ha allà? Sí, sí, mira. Aquest d'allà. Sí, Rosy. ¿A quién ha señalado? Senyalat amb aquell d'allà. Oye, cuidado con esta, que es una calentorra, ¿eh? Si una come, hombre, ¿cómo los tíos se ponen así? Mamá, déjate de comer, hombre, y ven para acá. ¿Que a ti también te gusta más la guerra? No, tu. Ai, això escombra aquí. Que també, home. Us porto diàlegs arreglats de la seqüència de Setmana Santa. Heu vist quin noi tan guapo que hi ha aquí baix? Nen, que t'ho diu a tu. Jo Què t'havia tal? vist abans, eh? Ja, amb aquell moniato que hi ha allà. Sí, tu, sí, no miris al costat. Però digue-li algo a la moixa, burro! Com te dius? Rasi! Escolta, que aquí vols que només dient que ja viene la Virgen? I nosaltres teníem molt més diàleg, Sí, que no m'havien recordat de dir-vos-ho. Que l'Antonio, quan no us quedava bé, doncs us ho ha retallat. Mira, pues le dius a l'Antonio que en teatre, quan una cosa no queda bé, s'assaja, queda bé. Però és que el cine no s'assaja al cine, és així? Mira, doncs el cine és així, jo no sóc així, m'entén? Agafo les meves maletes i marxo. Hola, perdonin vostès. Escolti'm, on som? En quina ciutat estem, vull dir? El teatre Tívoli, no, el cine Tívoli, que això és un cine, senyor. O vostè no està veient una pel·lícula. És que la gent no sap on va avui en dia, eh? Va, deixa'm. A Madrid, a casa meva. Ui, mare senyora, això és Barcelona, eh? Això sé que és Barcelona, si jo sóc d'aquí. El que passa és que fa molts anys que vaig marxar. Bé, vaig marxar. Vaig haver de marxar. Però jo sóc actriu de teatre, i és a Madrid on està el teatre. I per això va marxar, senyora. Oh, és que aquí a la que et descuides et tanquen un teatre i et foten un pàrquing. Però no aniràs així despendolada amb la maleta amunt i avall. Pues mira, de moment al lavabo perquè no puc aguantar-me més. Ah, doncs agafi paper, senyora. Ah, doncs gràcies. Però ara no comencin a embrutar-me els lavabos dels Tívoli. Però què li dic a l'Antonio? Amb els problemes que tenim amb l'estrellita, Senyoreta, que podrien avisar el senyor productor, sisplau? Tendríamos que... Que ràpid és el cine, tu, quina sort. Senyor productor! Senyor productor, que sóc la del paper! Escolti, que aquella senyora m'ha dit que trajera paper del bueno, però jo l'únic que tinc és el del públic, que és aquell dolent que rasca. Vostè què, senyora? Aquí és d'aquelles graciosetes. Pues això no fa gràcia, entén? No estem per bromes aquí, senyora. No estem per bromes. No, pues ja els hi portaré paper de diari. Ves, jo tampoc estic per bromes. Para hacer que Estelita salga del camerino. Venga, piensa que tú sabes pensar y lo harás muy bien. Venga, Jorgito, Nemo. Piensa. Oye, pues que vaya Jorgito, que va a ser su marido, y la haga volver al rodaje, ya está. No, aquí el Jorgito no pinta nada. ¿Tú crees? Hombre, lo que tu madre te diga. Vamos a mandar a otra persona. Ara ja començo a estar una mica tipa. Són uns antipàtics. Doncs no s'hi portis paper, Rosario. Ara ja m'he compromès, és igual. Senyora, que no deixa al lavabo i no puc No, fer. deixa-la anar al lavabo, home, que no fas tu de pipí? Pues els artistes de cine també? Ah, sí? I mentre aquesta senyora fa pipí, jo què faig? Que sóc el responsable d'aquesta pel·lícula, eh? Escolti'm, jefe, si vostè és el responsable de la pel·lícula, ens estan tornant els diners, eh? Que nosaltres marxem. Tot i que la meva dona, això de que surti ni encint de la pantalla li fa por. Si que tornin els diners, que escolti, No, mira, això no pot ser, no els hi podem tornar els diners, m'entén? Perquè aquesta pel·lícula és així, que és una pel·lícula tridimensional, això. Tridimensional. Escolti, tota la nit estic sentint parlar de tridimensional i encara no sé el que és tridimensional. Nosaltres veníem a veure una revista. Doncs mira, és que aquesta pel·lícula és d'aquelles que surten, que quasi toquen, m'entén? Sí, però que aquí surten molt, eh? No, i Surten criden, molt, escolti'm, criden molt. que aquesta pel·lícula està defectuosa. ¿Por qué no quieres ir al camerino? Porque Estrellita me ha dicho que estaba embarazada de mí, Antonio. ¿Qué? Estaba embarazada de ti. Pero si eso no es posible. Por favor. ¿Qué va a estar embarazada de este si este no puede ser? Era del viejo. Que no, que he dicho que del viejo no era, que era mío. ¿Tuyo? ¿Tuyo? Pero tuyo no puede ser, Jaime. ¿O no puede ser? A ver, un momento, ¿eh? Mamá. Hombre, de alguien tiene que ser. ¿Y si resulta que no es del viejo, qué? ¿No será del Espíritu Santo? ¿O no? Jaime, pero tú has hecho algo. No lo sé. ¿Cómo que no lo sabes? Que no lo sé, que no me acuerdo. Oye, Jaime, pero no me asuste, por el amor de Dios. A ver, quedamos que durante el rodaje seduciría a Estrellita, pero para que no hubiera problema. Jaime, por favor, no me asuste. Antonio. Ven para acá.
Iros para allá que ya me quedo yo aquí controlando. Ay, Jaime, ¿pero qué has hecho? A ver, explícamelo, por favor. Ay, perdonin un momentet, eh? Vinga, però diga-me-lo, hombre. Digue-m'ho. Perdonin pel meu català, però lo poc que sé m'ho va ensenyar aquest pervertit. Jo sóc un pervertit. Sí, ets un pervertit. Pero bueno, ¿dónde vas ahora? A vestíbul, entero, perquè jo no puc explicar les meves intimitats aquí, davant d'aquesta gent. Però, Jaime, què estàs dient? Aquí en Barcelona la majoria entienden. Els catalans són gent molt moderna, M'és igual que entiendan, Antonio. Jo aquí davant de la gent no parlo, ja Però com vols dir que no parles? Sí que t'han metido en la cama con Estrellita, nene. No ho sé si he anat al llit amb ell o no he anat, home, que no me'n recordo, Antonio. Ah, no te'n recordes, guapo? Escolti'm, al final el mataríem, què té? Vostès pel matí no se'n recorden en qui s'han posat al llit a la nit? Antonio, no es pot parlar, tu no et dic que no me'n recordo, doncs ja està. Pero, Jaime, ¿cómo no te vas a acordar si te has acostado con una niña prodigio que tiene 46 años, hombre? Mamá, que no se acuerda. Jaime, ¿tú has hecho algo o no? Que no ho sé, que no me'n recordo, home. És que la memòria em ve, però de sobte se me'n va. Bueno, y entre que et ve i se te'n va, tu no te'n recordes de si sí o de si no? Però jo l'únic que recordo... Que no ploris, nene. És que només recordo que Estrellita va convidar a sopar una mariscada allà a casa seva i, bueno, va començar a dir-me que era molt simpàtic, que era molt guapo, i jo tot això ja ho sé, però, bueno, mica en mica. Es va posar carinyosa. Clar, i ell es va posar carinyós i ja està. No, Antonio, que la culpa la van tenir les gambes. Ah, mira, ara resulta que les gambes s'embarassen. Camaquitos, em sembla que s'entenen. Escolta, Josep, si no posa sordre tindrem problemes, Però veus que m'estan fotent la culpa a mi, home? Home, clar, nen, aquí vols que... On va vostè? Vaig a dir-li a l'Antonio que marxo, estic fins aquí. Però què diu? Vostè el que ha de fer és tornar a la pel·lícula, No senyora? em dóna la gana de tornar a aquesta pel·lícula. I facin el favor de trucar un taxi. Vinga, el taxi. Què diu? Senyora, vostè no marxi, home. On vas tu? Escolta, vaig a veure què passa amb aquesta dona, si no, no ens aclararem avui, eh? Jo vaig a trucar un taxi. Amanecí calzoncillos en su habitación. Ah, en calzoncillo, claro. Li va pujar el fòsfor de la mariscada i es va pensar que era el Schwarzenegger. Te voy a dar un guantazo que te va a enterar. Si un calzoncillo, pues a lo mejor no va a anar. Pero, mamá, que unos calzoncillos no son un cinturón de castidad. Antonio, prepara'm el finiquito perquè jo deixo aquesta pel·lícula. Què? Un trio com jo no pot fer ridícul de la manera que l'estic fent. Escolta'm, Rosita, que no pots marxar. Què pensarà tota aquesta gent? Aquesta gent s'hauria de culturitzar i anar a veure teatre en lloc d'estar veient aquesta porqueria de pel·lícula. Tan guapa, vine cap aquí ara mateix. Que vostè no pot marxar. Que si els actors comencen a escapar-se de la pantalla, què passarà amb aquesta pel·lícula, tu? Escolti, jefe, a veure un moment, sisplau. Vostè qui és? Soc el projeccionista d'aquí el Tívoli, eh? Miri, aquesta gent està molt enfadada pel que està passant i m'està fotent la culpa a mi, escolti'm. Jo no en tinc la culpa, eh? Que jo només poso els rotllos que em donen i surt el que surt aquí a la pantalla. Si vostè és el projeccionista, torni al projector, que ja ho arreglaré jo tot això, home. Ahora voy, Walter. No, tranquils, que això ho arreglem, eh? Un momentet. Jaime, ven para acá, por favor. Venga, Jaime, ya sabes lo que tienes que hacer. Antonio, me utilizas y esto no me gusta. Oye, guapo, aquí nos usamos todos. Y tú el primero. O sea que a callar. Va, venga, tira para adelante. Vaig a dalt a la cabina a veure si puc arreglar tot això, perquè és que no sé el que està passant avui, eh? Entra aquesta senyora que vol marxar i l'Estrellita, que s'ha tancat al camerino i diu que aquesta pel·lícula no vol fer, no sé pas com acabarà avui, això. No me gusta el guionista, no me gusta el director, no me gusta Barcelona. Me da igual, yo me quiero ir. Mi público se ha reído de mí, mi público me ha insultado. ¡Señorito Jaime! ¡Señorito Jaime! Ay, espera, que no entre. Espera, Lolita, no abras, ¿eh? No abras. Espera. Un momento que ya callista, ¿eh? Le dice que la quiere y que vuelva inmediatamente a rodar. Y le da un par de besos. Callaros, hombre, que está aquí. Venga. Cuidado. ¿Qué? Ya. Abre. Pasa. Hola, Jaime. Ahora mismo estaba pensando en ti. Estrellita, quería hablar contigo. Ah, yo también quería hablar contigo. Sí, pero quería hablar contigo a solas. Claro. Lolita, Jaime quiere hablar conmigo a solas. Pues que hable. Lolita, vete a dar una vueltecita por el plató. Ah, no, pues tú no, Bueno, pues si al plató no quieres ir, vete a donde quieras. Claro que no voy a Donde quieras, pero vete. ¡Animal! Una niña. ¿Qué Y venga derecho a mi intimidad. Intimitat, tonta? Perquè mira que arriba a ser tonta, eh? Ara em foto tancar aquí fora perquè no senti res, quan sé el que s'han de dir aquí dins. Jo ja ho sé tot, perquè ara aquest ve a demanar-li que torni el plató i té la santa patxorra de dir-li que ho faci per ell i per la seva carrera, quan aquest no té carrera ni té res. Pues si és un pelagato, d'aquests que van a llogar, vinga, a lo que salga, saps? Que no són ni carn ni peix. No? Que tant li fot anar amb homes o amb dones, amb tal de treure tajada. Si és un quantista de pomes... I tu? I com plora? Ai, senyor, ja pots plorar ja, que ets més llest que la gana, me cau l'hòstia. Però no, senyor, ella com és una figaflor, ara ella li diu: sí, Jaime, yo volveré al plató, però amb una condició.
condició que quan s'acabi el rodatge de la pel·lícula, com aquesta no és tonta i s'ho veu a venir, li diu, ¿te tienes que casar conmigo? I ara aquest de corrents i diu, no, que això ens ho hem de rumiar, ens ho hem de pensar, que no tenim pis. I ella li diu, idiota! I ja li ha fotut una trompada. Home, que, fixa't ella, pobreta, mira com es toca la panxolina. Clar, perquè ara la mossa diu que bueno, que si esperen mucho, que qui serà el pare de la criatura quan neixi? Perquè amb aquesta mossa li han fotut un paquet, però un paquet que no té remitent, No. I el més gros és que ara aquest li diu que ell no és el remitent perquè no se'n recorda de si va posar el segell. A vostè, aquests els homes són iguals, home, colla marranos tots plegats, tu. No, mira, jo no m'he casat mai, però això sí que ho sé. Com també sé que ara amb aquesta li agafarà una rabieta d'aquelles que li agafen d'aquí t'espero, que... Què t'he dit, nena? No, si no m'equivocaré, no. Si li fot d'hòsties, marxa, burro, que et fotrà mal. Escolta, no rigueu perquè vosaltres també podeu fotre el camp, Ara sí que s'ha acabat la pel·lícula, senyors. Lolita, entra! Ja voy, dona, ja voy! Ja va la Lolita a calmar-la. No, si ara veuràs, tot el que trogui ho fotrà per terra. Vinga, les perrugues, totes igual. I ara colliré jo, saps? Lolita, por favor! Ai, la meva vida sí que és un tango. Me voy a morir, me voy a morir. Hòstima, tu, ara la protagonista diu que es morirà. I el pitjor és que tinc un tros de pel·lícula aquí que s'han saltat, que és la seqüència d'una sauna i no sé on empalmar-la. Escolti, que n'hi ha per molta estona. Que què, Però què diu vostè? Escolti, que aquí dins fa molta calor. Oh, doncs si vostè té calor, jo també en tinc de calor i m'aguanta, m'entén? Doncs jo ja surto, que estic molt arrugada. Això no es pot aguantar. Què fan? No se'n vagin del fotograma! No s'escapin de la seqüència de la sauna! Però m'estan buscant la ruïna, per l'amor de Déu, no se'n vagin! Me l'han tornat a la pel·lícula! Però on van? No se m'escapin de la pel·lícula! Aquestes dones... Però si estem on van aquestes dones mig despullades? No ho entenc, Rosario. Heu començat a saltar de la pel·lícula i escolta, m'estic tornant boja. Josep! Senyor Marçal, Estrellita ve o no ve? Pues mira, Antonio, no ve Estrellita, perquè està tancat al camerino, amb un atac d'histèria impressionant i no vol sortir. Aleshores, què fem, senyor Marçal? No ho sé el que fem, no ho sé el que fem. O una de dues, o suspenem el rodatge fins demà. No, papa, això no pot ser, que costa molts diners. Clar que costa molts diners, Jorgito, que m'has d'explicar a mi si els diners són meus, Però home. Doncs si no, anem a trucar una xiqueta d'aquí de Barcelona, que ja l'ha tractat en altres ocasions. La Rosa Pia. Jorgito Luis! Truca-la, Jorgito. Jorgito, fill meu, que ara havia d'entrar a la meva seqüència de la sauna i, fill, ho l'heu passada per alt? Mamà, que tenim problemes amb l'Estrellita i ara estic con la seva psiquiatra. Torna el projector, per favor. Sí, però és que el projector m'he d'esperar la seqüència de la sauna i del vapor per estic arrugada. El projector, que no veus aquí, home. Hola, Rosa. Hola, soc Jorgito Mas, al casa d'Imunt, com estàs? M'està buscant la ruïna, senyora, vol tirar amunt. Molt bé, escolta, la família bé, els nens bé, el tietxita... Però vés al gra, digue-li que l'Estrellita li ha agafat allò que li agafa. Rosa, diu al papà, si pots venir als estudis Apolo, que l'Estrellita li ha agafat allò que li agafa, estem a mitja pel·lícula, no sabem què fer, nena. Sí, ara que no la seva psiquiatra. No puc, Jorgito, que és que resulta que me'n vaig a sopar amb un senyor. Que se'n va a sopar amb un senyor. Digue-li que vagi demà a sopar amb un senyor. Rosa, diu al papà que vagis demà a sopar amb un senyor, que hi ha més dies que llangonisses, nena. Quina casualitat, tu. Resulta que necessiten una psiquiatra per arreglar la xiqueta. Jo soc psiquiatra, tu. Oh, no, sí. Què faig, no ferisco, què? No, què? Que si no està pobra, entre el director i el productor la faran tornar loca, O sigui que res, Val, Déu. Papà diu que fa 8 anys que no sopa i té gana, no ho entenc per què motiu. Home, perquè l'home està impacient de tindre gana, papà. Però per què no insisteixes, Jorgito, que t'he dit una i mil vegades que per triomfar en aquesta vida s'ha d'insistir. És que em posa nerviós. Que ets un animal, Jorgito. Un animal aquí davant de la gent, papà. Disculpin! Oh, quina lluminària! Escoltin! Chicos! És de la pel·lícula! Escoltin! Que no em senten, tu deu-me cridar, fill meu. Escoltin! És de la pel·lícula, xicos, escoltin! Oh, menos mal! Bona nit, fill meu. Mira, que jo soc psiquiatra, xico. Escolti'm, és que estic escoltant-los des d'ací baix. I si volen jo puc arreglar-ho. Vostè té experiència en aquest camp. Sí, pregunten a València si volen, mare de Déu. Si allà tot el món coneix l'Amparo Revert. Escolti'm, pregunten i voran, pregunten. Escolti'm, però vostè ja ha tractat casos tan delicats com aquest. Sí, si estic especialitzat en tractar artistes i polítics, home. Escolti'm, que per mi ha passat lo millor de València, He tratat a la Conxita Márquez Piqué, a Joaquim Prats, fill meu, a el Francisco, el cantant, bueno, a tota la gent, Vostè es veu capacitada per fer que aquesta noia, l'Estrellita, surti del camarí i torni aquí al rodatge. Pues senzill no és, no mos enganyem,
Ara que si vostès volen, mira, ho puguem intentar. Cara que no serà fàcil, fill, perquè està fotuda, Escolta'm, jo he estat observant-la des d'ací i té un descentrament de neurones del grossor, El té agarrat, ¿Y esto de qué le viene? Pues mira, reina, tot això li ve per l'estrès i sobretot per l'ànsia típica dels 40. Tu, que això és lo pitjor, Escolta'm, això ho patim la majoria de les que estem així, Vigilen, fill meu, que esta xiqueta és una traca a punt d'explotar, Escolti'm, Sí. doncs si és una traca que està a punt d'explotar, escolti'm, posem fil a l'agulla. Pugi, senyora, pugi. Ara vinc, fill, guárdame l'asiento. Mare de Déu, quina vergonya. Els diners quan es quedem a la casa, home. Ai, calla, per l'amor de Déu. Senyora, és tan amable, jo l'invito a entrar. Gràcies, fill meu. Els he partit pedido. El paper! Ja podran anar a lavabo tranquils, pobres. Clar, tanta colla sense paper també sap greu. Perdoni, nena, dono el paper i me'n vaig. Nena, perdona, nena, que porto el paper higiènic que m'han demanat abans. Però què diu aquesta dona del paper, ara? Que sí, que no hi ha gens de paper en tot el plató. Sí, senyora, sí. Porti la manteniment, que l'estan esperant. És per allà. Què diu aquesta boja que li porti jo? Collons, que no li porta vostè, doncs va i li porta vostè. És allà, al fons a la dreta. Bueno, per allà. Ostres, tu, que la pel·lícula s'ha xuclat a la Rosario. Bueno, tu, aquesta rai que és de l'empresa. El problema és que s'han passat a 3 o 4 del públic, ja. Mira, l'última ha sigut aquella rosta que deia que era psiquiatra. Sí, l'he acompanyat jo, aquella. Mira, està allà, està allà. Què és això? Un dedo. I això? 2 dedos. I això? Una postal. Una postal de què, Estrellita? Ai, de una falla. Molt bé. Pues pensa que el rodatge d'una pel·lícula és com una falla, que està plena de ninoteig. De ninoteig? I tu eres la fallera major, com aquesta. No me gusta. Això no té solució. Què, el problema està resolt ja? El problema està resolt sols a mitges. Però com vol dir sols a mitges? Aquesta xiqueta mateix... Com s'ha fet la psiquiatra per entrar a la pel·lícula? A mi ya fotran fora. Señora, la gente está esperando que acabemos la película, ¿eh? Bueno, pues si la gente está esperando, que espere un poco más. Porque ¡Uy, quina barra! la solució sabe que la tiene el públic, amb una mica de calor del públic. I el meu tractament d'això, que esclar, la podem mantenir serena durant un temps. Pero- Bueno, un temps. El temps just perquè es pugui acabar el rodatge, més. No, escuche, pues si eso es así, usted intente acabar de prepararla a ella y nosotros ya prepararemos a la gente. Escolti'm una cosa, senyora. Volia fotre la porta als morros. Escucha una cosa, Antonio. Mire, crémetelas, pero baja bajo el patio de butacas y haz lo que convenga. Sí, pero yo no tengo claro lo de preparar al público. Sí, hombre, si ya te ocurrir algo, que la adulen, que le digan que la victorien, esas Ay, cosas que ay, dicen. ay, No, ay, no, ay, no, Antonio, ya te ocurrir algo. Sí, Papá, jo també hi vaig, eh? No, tu no, vine cap aquí, home, que encara la cagaràs, Jorgito, per l'amor de Déu. Pero lo que no entiendo es que ahora, para acabar la película, tengamos que andar pidiendo favores al público. Comencem amb això de la teràpia, Antonio. Espera un momento, Jaime. Tú déjale a tu madre, que tu madre te lo arregla. Ya verás. No, mamá, Bueno, a ver, por un favor. momentito, hombre. Que se levante toda la gente que sepa dar calor humano. Venga. Pero mamá, ¿qué estás diciendo, mujer? Mira, ¿lo ves? No funciona. Hombre, pero es que las cosas no se piden así de sopetón. Que no, Antonio, que yo ya te he dicho que esta tía no era de fiar. ¿Pero por qué? ¿A ustedes no les extraña que una psiquiatra sea valenciana? Mamá, pues hubo una época que todas las psiquiatras eran argentinas y a lo mejor ahora no. ¿Qué passa? Escolti'm, el que passa és que aquesta psiquiatra del públic que s'ha colat a la pel·lícula a mi em sembla que li patina una mica la mandarina, tu. Perquè aquesta senyora ara ens ha dit que per motivar l'egos egocèntricos d'Estrellita diu que li hem de tirar flors. Sí, una teràpia especial per artistes. Escolta'm, Jesús. Aquest noi ros és el que m'ha dit abans la Rosy des de la Sí, és pantalla? aquest, és aquest. Doncs ets molt fotogènic, ara que em fixo, Sí, molt fotogènic, però el que anàvem, Antonio, que el públic tiri flors a l'estrellita, la donen i facin Sí, preguntes. escoltin, sí. A veure si d'una vegada podem acabar amb el rodatge d'aquesta pel·lícula. Vostès se'n poden anar a casa seva i nosaltres a casa nostra. Bueno, calleu un momentet. Mira, escolta'm, la primera flor li tiraràs tu a l'estrellita. Quina edat tens, per curiositat? Antonio, explica el que t'ha explicat, home. Escolta, Jaime Guapo, que aquesta gent ja ho sap tot això, eh? Oi que vostès han vist moltes vegades a les gales benèfiques i a la televisió que quan surt la Rocío Jurado o la Isabel Pantoja al públic li tira flors? Aquestes també estan sonades? No ho sé si estan sonades aquestes, Jesús. No, vostès han de tirar flors a Estrellita. Que el públic puja al camerino. No, tonta! No, escolti'm, el que hem de fer entre tots és que l'Estrellita surti del camerino i després tirem les flors. ¿Cómo está eso? Es que no lo entiendo. Corina, se coge la flor, se le arranca el troncho para no sacarle un ojo y se le tira el capullo. O sea que parece tonta. No, para motivarla para que salga del camerino vamos a hacer una cosa. Vamos a corear todo su nombre como hacen en los campos de fútbol con los jugadores. ¡Estrellita! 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 ¡Estrellita!
Estrellita, todo este público de Barcelona quiere conocerte en persona. Mi público todavía me quiere. Hombre, Mira claro, cómo están nena. aquí. ¿Mi público todavía me quiere? ¡Diguen que sí! ¡Un aplaudiment para Estrellita! ¡Madrid, Barcelona! Por favor, perdone por los pequeños arrebatos de antes. Sí, bueno, pero tienen que entender que son arrebatos normales en una niña de mi edad. Lo que pasa es que hoy estoy un poquito nerviosa. Estrellita, nena, tota aquesta gent són fans teus i volen saber de la teva vida. Pero no voy vestida para la ocasión. Si lo llegas a ver, me pongo otra cosita. Con la cantidad de vestiditos que tengo y he salido en bata. Te pondremos un vestidito de cuadritos. ¡Corre! Me voy a poner el vestidito de mi película Estrellita en el Tirol, que es bonísimo. Hola, la, lelu. Però, nena, ¿dónde vas ahora? Va, vinga, anem per faena. Què passa? M'imagina que ja els haureu explicat el que han de fer, no? Sí, dona, Perquè ara sí. la que mana sí sóc jo, i Bueno, no sí, sé. la que mana aquí és ella, perquè ella és com la directora espiritual de tota aquesta teràpia. Escolta'm, si volen no ho deixem estar, eh? No, no ho deixem estar, senyora. Escolti'm, jo ara agafaré unes persones d'entre vostès perquè li facin les preguntes a Estrellita, eh? Però sobretot la primera pregunta l'ha de fer una persona molt especial perquè és la més important. A veure... Ui, mira, la primera pregunta li faràs tu a l'Estrellita. És que t'estic mirant des d'allà dalt i tens un físic super cinematogràfic i ara vull sentir-te la veu a veure com la tens. Antonio! Què passa, mamà? Que jo no la veo. Ui, aixeca't que et vegi la meva mare. Ui, aquest noi té el perfil dret igual que l'esquerra, eh? Antonio, vete del plumero, nene. Bueno, tranquilo, eh? No te sientes. ¡Oh! Es que es bonito. Estrellita, aquest noi vol fer-te una pregunta. Uy, yo no contesto preguntas en un cuestionario. Pero si no es periodista, que es un chico de tu público. Sí, pero es que el público a veces tiene más mala leche que los periodistas. No tenen mal, va. T'heu de una pregunta, va. La primera pregunta. A ver, dime. Estrellita, quina de les teves pel·lícules t'agrada més? Hombre, todas. Todas. Porque desde pequeñita me enseñaron que un artista no debe arrepentirse nunca de las cosas que ha hecho. Todas tienen un trocito de mí. Están hechas con el corazón. Aquella nena. Bueno, sí, claro, mi segunda película. ¿No se acuerdan? Una linda mancheguita. Uy, es la que más me gusta porque se rodó en La Mancha. Y claro, como yo soy manchega... Bueno, manchega no porque soy una niña. Mancheguita, ¿se acuerdan? Mancheguita. Nena. Lo digo con orgullo, Ai, senyor, mancheguita. ara es posa a cantar aquesta. La No acabarem tierra más mai, ja alegre, veuran. más bonita de España es cual la guinda ornamental. Mancheguita, me gusta que se sepa y que se note. Manchega como el queso y el Quijote. Yo soy más de la Mancha que un canal. Cantin tots ara, com al karaoke! Mancheguita, cantin fort! Mancheguita! Mancheguita, la tierra a la que tengo amor profundo. Ni todos los jabones de este mundo podrán quitar la mancha de mi corazón. Mi corazón. ¡Tiren las flors! ¡Vinga, tiren las flors! ¡Bravo! Fes-li una altra pregunta, ara que estem calent. Pregunta-li. Gràcies. Vinga, pregunta-li. Estrellita, ¿crees que has perdido la teva infancia? ¿Infancia? ¿Y tú crees que has perdido algo, mona? Uy, nena, corre, vete Porque para eres allá. muchas las niñas de mi Señor. edad que teníais cosas que yo no tenía. Pero yo tuve muchas cosas que vosotros no pudisteis tener nunca. Nena, por favor, contrólate. Lo que pude perder, no lo perdí. Me encantaba tener a mis pies a todo el país. Yo fui una niña alegre y coqueta, enamorada de la claqueta. Y cuando suena su clic, ya están pendientes de mí. Vinga, aixequin les mans i cantin! Clic-clac, clic-clac. Suena la claqueta, qué Viking gran de mans, emoción. dos cops. Clic-clac, clic-clac. Vale, ja està Motor, bé, eh? cámara, acción. Suena de repente este rock and roll. Estrellita, quins són els teus futurs projectes? ¡Ay, que lo has oído! Pues que me voy a retirar. Sí, hombre, no caerá esa breva, guapa. No lo haré. Muchísimas gracias, ¿eh? ¡Aixequin les mans! Clic-clac, clic-clac. Suena la claqueta, qué gran emoción. Clic-clac, clic-clac. Vale, ya está Motor, bien, ¿eh? cámara, acción. Lo que pude perder, no lo perdí. No lo perdí. No lo perdí. ¡Tiren las flors! ¡Vinga, tiren las flors!
aixeca't. Fes-li una altra pregunta. Vinga, pregunta-li. Estrellita. ¿Sí? ¿Qué opinas de la problemática mundial? Ay, por Dios, hijo, pareces un taxista. Nena, pues por yo pienso favor. que el mundo está muy Corre, bien. vamos a bailar Como con decía ella. en mi película, Ven La pa' niña acá. del convento. Baila una rumba El con mundo ella. es maravilloso, maravilloso, maravilloso. Toda la gente es maravillosa y lo veo todo color de rosa. La vida entera es una delicia y es un regalo del creador. ¿Y cómo puede haber malicia si es lógico con amor? El mundo es Maravilloso, maravilloso, maravilloso. Toda la gente es maravillosa y lo veo todo Las manos. no hay que hacer caso a los pesimistas y hay que aprender a saber vivir. Vaya bailarina. Porque después de llorar siempre se vuelve a reír. Vinga, ara tots, a cantar. La gente buena. Que sí, ara que no, que no. problema. Que no, que no. Si a tu Molt bé, vecino le vosaltres, tiende la mano A veure, como els d'edat, canteu una mica. Que el mundo es maravilloso, maravilloso, maravilloso. Toda la gente es maravillosa y lo veo todo color de rosa. No hay que hacer caso a los pesimistas y hay que aprender a saber vivir. Porque después de llorar siempre se vuelve a reír. Ole! Molt bé. Venga, Estelita, ¿cómo te encuentras ya? Pues gracias a este chico que ha bailado conmigo me encuentro mucho mejor. Tengo unas ganas locas de volver al rodaje. No perdamos tiempo, Estelita. No perdamos tiempo, que yo te aseguro que este rodaje será un éxito. Sí, será un éxito, Bueno, la verdad es que yo me quedaría un ratito más con ustedes, pero les prometo que nos volveremos a ver. Porque en cuanto acabe el rodaje de esta película, me voy a comprar un chalet en Montjuic. Os quiero, os quiero, os quiero. Venga. Y la piscina se la da en las fuentes luminosas. Anda que no soy falso, ¿eh? Mamá, por favor. No, como si parecía fan de la estrellita de verdad. Cállate un momentito, mujer. No, escolti'm, de todas maneras, muchísimas gracias, porque con su ayuda es como si hubiéramos llevado a Estrellita a Lourdes. Ha sido un milagro esto. Bueno, que habéis perdido el hilo de la película. Ahora volvemos a estar en el mismo Ala, plato de venga, antes, moveros un ¿eh? poquito, hombre. Pero con la única salvedad de que ya ha pasado media hora. Bueno, mamà, ha passat media hora, perquè aquí al cine el temps passa volant. Esto ja va, lo vinga, saben, que no? t'estem esperant. Escolti'm, moltíssimes gràcies, eh? Escucha, Walter, para un cop que llego tard. Sí, però Estrellita ja està preparada. Ya lo sé. Ay, Estrellita, ¿ya trobes bé? Ay, sí, me encuentro mucho mejor. Ay, me n'alegro. Gracias. No, sí, Estrellita, si el trobes millor, però que no te s'olvidi el que t'ha dit abans de l'arròs, eh? Que la teva ment és com l'arròs. Que l'arròs pot ser en paella, pot ser arròs caldós, pot ser arròs negre, però l'arròs continua sent arròs, igual que la teva ment, Estrellita. Pero si yo ya ¿Por lo qué he la entendido. dices? Uy, es que me lo ha explicado 100 veces. Bueno, pues una otra vegada. Yo soy el arroz, o sea, por ejemplo, una paella, y puedo ir variando de sabores. Exacte. Pues si la dejo Tu penses por lo que quan eres todo. artista, eres estrellita. I quan eres tu mateixa, com a persona, eres estrella, i punto. I els demés que diguen lo que vulguin, Oye, pero que ahora no se va a llamar Pepa. Pues fa lo que es pot, Estrellita. O sea, que tu terapia me ha ido muy bien. Vale, despídeme de los demás, Adiós. Fica, quin mal de capo. Sí. No te vayas, ¿eh? Però, filla, si jo estic assentadeta i baix, dona. Tu el que has de fer és en recordar-te'n de l'arrosset, filla. I tranquil·la, dona, que no passa res. Ai, fills de la meva vida, escolta'm. Encara que no siga un artista, em pensa que també em mereix un bon aplauso, Ai, gràcies, fills. Aplaudiu, fills meus, aplaudiu, perquè és que no sabeu el que arriba de dalt, que per l'amor de Déu, tu. Entre l'Antoni, este que té un complejo de Edipo de pan, i la mare, que és una dominanta. Això no hi ha qui ho arregle, tu. Cámara. Per l'amor de Déu, xica. Regala de amor, Ai, menos 45 mal que unos no soy segundos. psiquiatra, si no, d'aguantar això. Vinga, home, vinga. Espera, Mira las cosas que em que ponen lo nerviosa, coge un planinito Es que corto sabrá así. ella de planitos cortos y largos, la Ángela Chanin esta. ¡Acción! Estrellita, cariño, tranquila. Tranquila, que viva valen su posarte vida nerviosa, reina. en un mundo de Estrellita, total que sí que sí. oscuridad. Dile que no le Y yo te quieres, sigo queriendo. Pues yo no te quiero. Molt bé, cariño. Lámpara. Sí, dile lo de las culturas. Además, tú eres francés y yo soy española. Somos de distintas culturas. Hombre, pues sí que tiene que ver. Tiene que ver con la idiosincrasia de la vida, las paellas. Te quiero, te quiero, te quiero. Oye, no me confundas, ¿eh? No me confundas. Que Amparo tuvo un novio francés que no le funcionó nada bien. ¿Verdad, Amparo? Que me lo has Sí, dicho filla, antes. sí, tots els francesos no són iguals, va, deixa d'estar. Dile que l'Amparo te ha abierto los ojos. No de ciega nada, que Amparo me ha abierto los ojos. Sí, señora, ahí está. ¿Que se ha vuelto loca? Sí, Jaime, si está estupenda. Loca, loca, ¿por qué no te quieres casar conmigo? Molt bé, cariño, molt bé. Ven Me enamoro, te quiero, te quiero, te Pues quiero. Estrellita no te quiere. Y Estrella se lo tiene que pensar. Molt bé, reina, molt bé. Escucha, que ahora viene aquí. Això no lo digues, cariño. Creo que he perdido la facultad Per de l'amor de amar. Déu, Si tu. siento cómo retumba tu Bueno, prou, corazón. corten! Jo tallar.
Però, senyora, per què tallat? Però si estava quedant estupendo. Mire, si no saben fer guions, no es posin a fer pel·lícules, ¿Qué está bien, señora? Si el corazón no retumba, Falta un fill meu, si el corazón late, Ah, sí? és la ment la que registra els nostres sentiments. Doni això i faig el favor de callar. I a part d'això, se n'estan rient de la xiqueta, ¿eh? Vamos a ver si lo aclaramos. Aquí no nos estamos riendo de nadie. A Estrellita le retumba el corazón porque está mintiendo. ¿O usted no ha oído que dice que ha perdido la facultad de amar? Pues claro que ho ha sentit, però és que amar no és ninguna facultat, ignorant. Bueno, por el amor de Dios. Señora, vamos a ver. Eso es una imagen literaria, una metáfora. No, senyor, no ets una santa maricona, m'entén? Com una maricona? Pues el resultat de l'educació femenina que li va donar sa mare. Mire, escuche, señora, usted nos ha ayudado mucho con su terapia del karaoke. Pero ahora cállese un ratito, ¿eh? Y si no le gusta la película, venga a hacer Sonia, hablar. ¿Sabes cuál es el problema, Antonio? ¿Sabes cuál es el problema? El problema es que me tratas como una naranja. ¡Una naranja! Que ves la cáscara, pero no ves el juguito que hay dentro, ¿verdad, Pablo? Pues el juguito interno, el tribunal de las aguas, las vallas, la mascleta, cañas y ¿Pero barros. qué os pasa? Esto es una leonera. ¿Qué te pasa aquí? ¿Qué te pasa a ti? ¿Qué te pasa aquí? ¿Qué os pasa a ¿Qué te pasa a ti? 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 ¿Qué le pasa a usted, urchatera? ¿Qué le pasa? ¿Qué le ha hombre? Todos a rodar ya. A rodar i a burlar-se'n de la xiqueta, no, sinvergüenza? Sí que, per l'amor de Déu. ¿Usted qué pretende? ¿Qué pretende? Escolti'm, jo no pretenc res, senyor mío. Jo l'únic que vull que és que aquesta xiqueta recuperi la confiança en si mateixa deshonrat. Però si és que en lloc de dir-li estrellita li hauríem de dir estrellada, tu. Per l'amor de Déu. Eres la única persona que me habla con el corazón en la mano. Mira, guapa, si te habla con el corazón en la mano y sabe dirigir también una película, pues que dirija la película La Copita de Nieves de Valencia. Participar de los artistes del cine, dels directors estrella i dels espectadors estrella. Se queda aquí, señora. Agarra a la nena, que no se mueva. No quieres dirigir la película, da igual, porque la voy a dirigir yo. Sí, hombre, Que tú me vas a jamón. dirigir a mí. Estrellita, yo te voy a dirigir. Sí, pues mira, yo me voy a sentar aquí a verla. Sí, Estrellita, yo te voy a dirigir, ya está. Bastante me has mal dirigido en toda tu vida. ¿Pero qué dices? Uy, la loca. Ara se refugia en los brazos d'un hombre perquè li ha faltat el carinyo d'un pare, ¿Pero no? qué está diciendo No, usted, que està señor sentint, Marsal? sinvergüenza, que se l'agarra el mate. Vos está boja. Está loca. No toca res, eh? Quina Que por. no toca res, Suerte que te sinvergüenza. tengo aquí, nene. Vostè sí que està loca, sí. Quina cosa més guapa, La pobra està embrassada. Ara me la volen fer casar amb el petardo del seu fill, per l'amor de Déu. Escolti, que jo no soc el petardo, ¿eh? A mí no digui petardo, vostè està boja, home, està boja. Esto sí que te falta una bona teràpia, sí. Les acusacions que fan contra meva són falses. ¡Echa la traca, Estrellita! ¡Venga, cariño, échala! ¡Fuera, caretas! ¿Qué pasa? Porque esta gente tiene que saber que este hombre que están viendo en la pantalla es un corrupto sexual que ha pervertido a una pobre niña inocente. Pero Estrellita, por Dios, ¿cómo te atreves a decir esto aquí delante de todo el público? Pues al público le diré otra cosa. Este hijo que llevo en mis entrañas no es suyo, no es tuyo, Andrés. No, no és suya, no. Perquè des que va tindre l'atac de pròstata, que no se li aixeca. Eres fotent, sinvergüenza. Vostè, això són tonteries, senyora. Això són tonteries. No són tonteries, no són res. Això no ho sabia jo. El petit se restaurant, el part d'esta criatura és aquest, que no és ni carn ni peix, esta és una altra nova directora. El senyor Marsal no s'ho cregui. I jo no sóc el padre de la criatura, ¿eh? Pero, Cuchi Cuchi, ¿cómo puedes negar la paternidad de tu hijo? Que no me llames Cuchi Cuchi, Estrellita. Que te empeñas que sea tu novio y no puedo ser tu novio. ¿No te acuerdas de la mariscada que nos comimos bajo las sábanas? Es cierto esto que oí en mis oídos. Y aunque te duela, cierto. Entre tú y Jaime, Estrellita. Y entre yo y Jaime. ¿Qué pasa? ¿La pastilla? ¡Ay, señor Marsal! ¡Dios mío! Pero, señor Marsal, ¿no se cree usted que Jaime es el padre del hijo de Estrellita? Pero vamos, ¿cómo va a ser Jaime el padre si Jaime es mi amante? Sí, pero porque tenía que trabajar. Uy, eso es verdad. No lo sé, Estrellita. ¿Cómo que no sabes? Sí, Estrellita, sí, perquè has de saber que en esta vida n'hi ha homes que van en homes. És allò que diuen maricons. Oiga, señora. Tienes que saber la realidad de la vida. Aparta, Amparo. Ay, Andrés, perdóname. No nos dejes solos a mí i al niño. Escolteu-me, nenes. Voleu explicar-me què passa amb aquesta pel·lícula? Que no fem la meva seqüència de la fauna aquesta nit? ¿Qué haces aquí abajo? Però si jo sóc la dona del que estàs tirat. Jo també surto en aquesta pel·lícula. En esta escena no. Oh, claro, porque esta escena, filla, és el que vau d'inventar. Antonio, que llevo 3 rollos esperándome del proyector, ¿eh? No, Eulalia, dos torna al proyecto, que la película que esta nit sé de brotes derroteros. Ahora no te toca, nena, Però vete. si ara ve la seqüència que el meu marit ve a buscar-me a la sauna i em porta a sopar a un restaurant de luxe. Nena, que tu marido no te ha ido a buscar a la sauna, porque es que le ha dado un patatús. Sí, ya lo veo que le ha dado un patatús. Pero ¿cómo continuaremos con la Pues película? no lo sabemos, le ha pasado lo mismo que al marido de la Manolita. Y ahora viene la ambulancia a buscarnos. Bueno, Antonio, pues voy a ponerme en remojo del proyector. No,
vine a l'ambulància, que canviarem el guió i ja està, s'ha Hombre, acabat. pero la ambulancia mojada, Antonio. Sí, ja te sacaràs con la ventanilla Que no, aquesta senyora que no se'n vagi, Escolti'm, Valdivieso, que no marxi. Aquesta senyora que surt en aquest rotllo que haig de posar. Aquesta senyora ara se'n va amb el seu marit a urgència. Que no, que ha de venir amb el projector. Senyora, no marxi vostè. Escolti'm, sisplau, no se'ls emporti aquests senyors que surten aquí. Però què fan? Hosti, m'acabarem bojos aquesta nit, ja ho estic veient. Veu la seqüència de Setmana Santa! Què diu de Setmana Santa, si abans encara queda això? Que anem a rodar la seqüència de Setmana Santa, ràpid! Què feu aquí, sisplau? Aneu cap al plató. Jorquito, que falten viners. Va, aneu cap allà. Escolti'm, sisplau, volen dir-me què faig amb aquest rotllo que encara em queda per posar? El poso o no el poso? Clar que el posa. Però si precisament en aquest rotllo surten aquesta senyora i aquest senyor que acaben de marxar amb ambulància, fotent-se unes ostres en un restaurant. És que com ho lligaré tot això, si jo? ens entenem d'una vegada. El guió diu que el meu pare se l'emporta a l'hospital. Jo assumeixo la producció de la pel·lícula i ara anem a rodar una processó de Setmana Santa. La pel·lícula és així, senyor. Però i aquestes imatges? Por fin van a poder ver el final de esta película y saber si me he recuperado de la ceguera. Porque se acuerdan que me quedé ciega por lo de la paloma. Pues bueno, Jean-François, sintiéndose culpable, en un año se ha sacado la carrera de medicina. Se ha especializado en oftalmología y me ha operado. Pero que no les cuente la película, que mi Antonio se va a enfadar. Oiga, doña Trini, yo tengo que hablar con su hijo. Tienes que reconocer que ahora viene una escena muy difícil. Y necesito apoyo moral. ¿Apoyo moral? Sí. Rosy, ven aquí. Mira, los de vestuario que le pongan una peineta y una mantilla a la psiquiatra. La psiquiatra? Y que la suban al balcón junto a Estrellita. No, públic al balcó! Ja està. Escolti'm, per l'amor de Déu! Escolti'm! Jo fa molts anys que estic en aquesta professió i no havia vist mai doncs, que el públic hagués d'acabar la pel·lícula. Escolti'm, que això vostès no saben com acabar-ho, tu. Sí que saben com acabar. Sí, pots comptar. Escolta, que Oh, escolta'm, que aquesta em busca, Mira, pleu, jo no puc Mira, més. rodaremos el final con menos gente, es igual. Mamá, ir repartiendo los cirios que falten. Y tú, Rosy, ve repartiendo los capirotes por ahí. Que mira, ara els hi falten extras. Què? Ara improvisar, oi? Doncs si vostès volen, ja faré jo d'extra de Setmana A ver, Santa. por el amor de Dios, de improvisar nada. Y déjenos en paz, que aquí tenemos mucho trabajo, buen hombre. ¿Trabajo? Jo sí que voy a tener trabajo per empalmar. Que se'ls està cremant la pel·lícula. Però que no veu que es crema la pel·lícula? Que s'està cremant la pel·lícula! Mare de Déu. Tan xulà, ja podrien tenir una mica de paciència, no? Sí, pues sí, una miqueta de paciència. Quan esteu a casa vostra i s'espatlla a la tele, què? També comenceu a xiular allà xerrancat al sofà? Escolti'm, el que haurien de tenir és una mica de respecte per nosaltres, que també estem passant un mal trago. Home, què? O què es pensen vostès, que la pel·lícula que estarà així? Ah, no, clar que no era així, no, que tot això que ha passat és culpa seva. Home, i tant, que és culpa seva. La dona aquesta que la tocaven, aquests gamberros que feien merder i tot això, no estava al guió de la pel·lícula. El que passa que, mira, nosaltres, a mesura que venien els problemes, mira, hem anat improvisant, hem anat fent i, bueno, Bueno, i ja guapos, està. hem anat improvisant i hem anat fent, però ara s'ha acabat la improvisació. Perquè nosaltres, sense imatge, no som res. O sigui que, a veure, tranquil·lets, perquè ara s'hauran d'esperar. No, sí, espera, espera, que el gordo ese vuelva a palma. Y a mí se me han quedado el zapato en la película y no lo voy a recuperar hasta dentro de 10 minutos, media hora. Bueno, escoltem, no riguin perquè sembla que hem trepitjat merda aquesta nit. No, tranquil, Antonio, tranquil. No, escolti'm, ara en sèrio, mira, si volen aprofitar el temps ja poden anar al lavabo, estirar les cames al carrer... O a ja prendre un vulguis. cafè. Sí, perquè de debò, nosaltres sense pel·lícula no som res de res, Però nada de nada, nenes. Oye, nada, lo serás tú, guapo, que yo soy Estrellita Verdiales. Doncs si eres Estrellita Verdiales, aviam com arregles aquest parón, guapa. Pues como en definitiva esta gente ha venido a verme a mí, miren, si quieren pueden ponerse en colita india, que yo les firmaré autógrafos. No, nada de firmar autógrafos, Estrellita. A mi se m'ha ocurrido una cosa muchísimo mejor. No, escolti'm, el que podríem fer per aprofitar aquesta paradeta és una mica de cinefòrum, si els hi sembla. ¿Pero cómo va a ser cineforum? ¿Qué pasa, mamá? Esto no se hace cuando se termina la película, nene. No, es igual, mujer. Si la mayoría de esta gente no tiene ni punyetera idea de lo que és el cineforum... Ah. Ja verà, déjame a mi. No, miren, escolti'm. El cineforum consisteix en que si vostès tenen algun dubte sobre l'argument de la pel·lícula o si els ha escapat algun detallet, doncs preguntin el que vulguin que nosaltres contestarem. I així marxaran a casa amb una mica més de cultura, que sempre és bo, Mira, molt bona idea, nen. Ma, clar que és bona idea, Jaime. Escolti'm, preguntin el que vulguin. Vinga, va. Preguntar.
Però vinga, preguntin alguna cosa. Ai, sí, al noi del peto. Digues. Antonio, de petit jugaves amb nines? No, guapo, jugaba con muñecos, o sea que cuando quiera ya lo sabes, ¿eh, rei? Hombre, a veure, una altra pregunta, sisplau. Mamà, por favor. A veure, oi, mira, la noia que li ha preguntat abans a l'Estrellita. Estrellita, ¿cuándo te jubilas? Oye, chata, a ver si te voy a jubilar yo a ti. Oiga, en vista del éxito, mejor damos por terminado el Cineforum, ¿eh? Y una cosa, a ver si os concentráis un poquito en el argumento de la película, que aquí no estamos para perder tiempo con preguntas chorras de estas nenas. Bueno, mamá, no estamos para perder el tiempo, pero si la gente no hace preguntas, ¿qué narices hacemos? Mira, pues vosotros no lo sé, pero yo me voy a fumar un purito. ¿Vale? Hombre, no, que aquí no se puede fumar. Ellos no pueden fumar, pero nosotros sí, que nosotros somos los artistas, hombre. No nos tiene que servir, ¿verdad? Pues ya está. Ellos que no pueden. ¡Qué bueno! La primera calada de un cigarrillo és lo mejor, no les parece? Nena, em sembla que ja ho saben, eh? Mira quina cara posen. Si es moren de ganes, pobres, no, nens? És que això quan ve de gust, ve de gust. Doncs sí que ve de gust, perquè la pel·lícula tenia tantes ganes de fumar que m'estava fumant a sobre. Y lo bien que sabe un cigarrillo cuando se está relajado. Es una lástima que ustedes no puedan, ¿eh? Pero ya se sabe, fumar es un placer reservado a los artistas. Fumar es un placer, genial, sensual. Fumando espero al hombre a quien yo quiero. Tras los cristales de alegres ventanales. Y mientras fumo, 1, 2, 3, 4 chicos. Antonio, tu madre se ha vuelto loca. Pero mamá, ¿qué estás haciendo cantando descalza en el pasillo, mujer? Uy, déjame que fumando se me ha encendido la bombilla, nene. Por Dios, ¿pero qué bombilla? Ay, fuera de las ideas, nena, no será del cuarto de baño, más. Pero mamá, vamos a ver, ¿qué es lo que estás contando con el purito ese ahí abajo? Que te calle, Antonio, y déjame estar. Ay, señor. Que tu madre ya tiene la solución para uno de los problemas que nos queda por resolver esta noche, nena. Oye, mamá, a ver cuál es la solución, que a ti a veces parece que se te va un poquito la cabeza, ¿eh? Se me va la cabeza, se me va la cabeza. Pues si no soy la presidenta del gobierno es porque no me da la gana presentarme la lechera, me cago en la Mamá, por favor, ¿qué es lo que ha pensado? Como veo que ahora están así, como medio aburridos y esto. ¿Qué pasa? Que a mí se me ha ocurrido. ¿Qué? Madre mía, es que mi madre es tremenda, Es verdad, mamá, tiene una idea estupenda. ¿Cómo faremos? Hombre, luego eres igual que el abuelo que para descansar. Pero mira, díselo tú. ¿Qué? ¿Cómo estamos? Se lo digo yo que tengo donde gentes. Coño, que va a meter la pata. ¿A ustedes no les gustaría salir en una película? Perquè amb tot aquest merder a nosaltres ens fan falta 20 extras. No, 20 extras no, Jaime. Vol dir que ens fan falta 20 actors. Ojo que no... És igual, bueno, els agradaria o no els agradaria, Hombre, claro que les gustaría. Sí, ser artista es maravilloso. Bueno, però no els hi poseu la mel a la boca, que tots tampoc podran ser. No, escolti'm, no es facin il·lusions perquè haurem de fer un càsting. Y en el casting se tampoco lo he elegido, porque el cine va privilegiado. Que tú... Només tindran la sort de ser escollit els 20 privilegiats que reuneixen les condicions que marca aquesta llista, Però clar. què és amb aquesta cara de tontos que posen? Sí, home, Jorgito, que aquí a Barcelona hi ha molt bon material. Hi ha cares molt cinematogràfiques. Mirin, jo els asseguro com a director d'aquesta pel·lícula que les 20 persones que ens ajudin a acabar-la l'any que ve m'acompanyaran a Los Angeles, perquè aquesta pel·lícula la nominaran pels Oscars, ja veuran. Senyores i senyors, no s'ho pensin, perquè a partir d'ara s'obren per vostès les portes del cinema! I els nominats ens acompanyaran a tots nosaltres a la cerimònia d'entrega dels Oscars a Los Angeles són un senyor superdotat com el Jeff Stricker, aquí el tenim. Un fort aplaudiment per aquest primer nominat. Un fort aplaudiment per aquesta primera futura estrella. Ara tenim les següents, una parella de dones fantàstiques, dues senyores amb cara de divorciada amb ganes de tornar a enganxar. Increïbles, dos homes, dos garrudos, tipus Sylvester Stallone. Quins homenots, Fantàstics. Dos més, dos pares de família amb aspecte de semental. Fantàstics, això ja no es troba, Dues senyoretes amb la pitrera de la Sofia Loren.
increïbles, una altra bona parella. Sí, senyors, ara són dos homes. Són dos colets com els del Conde Lecchio. Apretadets, com agraden. Fantàstics. Dues senyoretes guapíssimes. Aquí les tenim. Dues senyoretes tipus Barbie Superstar. Quina careta de nina que tenen, Guapíssimes les dues. Tot més, amb una característica molt especial. Dues senyores amb l'enigmàtic somriure de Tita Cervera. I per acabar una parella que sabíem que no fallaria. Ells són dos homes del Montón. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Gràcies. Escolti'm, han vist que fàcil que ha sigut enrere aquesta gent? És que és curiós per això de l'Òscar no falla mai, La gent ve un Òscar i perd el cap de seguida, de veritat. Però bueno, no es pensin que aquesta colla vindrà a mi a Los Ángeles. No me dejarían entrar con ellos en el Dorothy Challenge Pavilion. Antonio, nene, ¿Qué pasa, mamá? que yo me voy a tomarle la medida al chico. Uy, el chico, espérate un momentito que le quiero decir una cosa. Escolta, nen, no preocupis que no me n'oblido de tu, Però com no hi vam oblidar? El que passa és que no t'he agafat amb aquesta gent, No, perquè nene. aquests pobres els vull per fer de figurants, No, home. pero si estos solo son pase de burto, comparsa, cosa de De eso. nada, vamos. A ti te hemos guardado un papel muy importante. Mira, nene. jo he pensat que a la seqüència de Semana Santa tu podries... Eso lo he pensado yo. Bueno, mamá, lo has pensado tú, pero todo queda en familia, mujeres igual. sido yo. Tu podries ser un personatge molt important, que és un personatge que és familiar de l'estrellita. Que bueno, és un paper que t'hauràs de despullar, però suposo que això no t'importa, no? Clar que no, perquè aquest paper que has de fer tu, en principi l'havia de fer una dona, l'havia de fer la Rosita Alfaro. La teatrera aquella, la que se ha marchado antes con la maleta. Sí, mamà, la de la maleta. El que passa és que la senyora de la maleta és una actriu de teatre i per fer cine no serveix gaire. Ella, amb aquesta seqüència, havia de fer el personatge de Prima Alberta. Però jo he pensat que tu et vestirem de dona i seràs una Prima Alberta estupenda, nen. Prou! Mira, Antonio, aquí. deixeu-me passar. Tranquil·les, tranquil·la. Antonio, per aquí no hi passo, Per aquí no hi passo. Que agafis a 20 desgraciadets d'aquí del públic per fer-los a fer de figurants, té un passe. Però que tinguis el valor d'agafar aquest mitja merda del públic. Que li va un paper. Però com pots pensar que aquí no és actor? Ho farà millor que jo, que sóc actriu. Escolta'm, guapa, aquest noi d'entrada és molt més fotogènic que tu. I a més, el dia de demà podria ser un gran actor. Ah, sí? Ja veuràs, nen, recita alguna cosa aquí davant de la gent. Vinga, Antonio, no posis de ridícul aquest noi, Antonio. Si aquí no hi vol ser actor, el primer que ha de fer és teatre. Teatre! Com ha d'aprendre a ser actor fent cine? Si el cine està fet a base de mentides. Però bueno, què estàs dient ara? Que el cine és mentida? Home, no em diràs que el que està passant aquí aquesta nit no és una gran mentida. Pues esta mentira, nena, el arte del séptimo arte, para que te enteres. Que de una sarta de mentiras se hace una verdad que después la gente se la cree. Cosa que a vosaltres, als actors de teatre, no us passa, guapa. Esteu tancadets amb una capseta de mistos i després la gent no es creu res. Però què dius, Antonio? Si en esta cajita de mistos els actors estem vius, els poden tocar i olorar? No, si nena, si está ahí vivo, se puede tocar orar lo que tenga la gana, pero nadie se lo cree, porque hay que ponerle mucha imaginación. Y la gente, nena, no quiere pensar. La gente quiere que le den las cosas hechas. Sí, les coses hechas, vinga. Calla d'una vegada perquè no sap el que diu. Inculta més que inculta. Oye, guapa. Sort entengui que no sigui un públic de teatre, perquè si no la linxarien. Escolta, nena, no ofenguis amb aquesta gent, perquè són un públic de cine que ha vingut a veure una pel·lícula, Si tu vols que entenguin tot aquest drama que estàs mutant aquí al palco, els hi hauries d'explicar fent servir el vocabulari del cine des d'una pantalla, amb un bon primer plano, una miqueta de música de fons, o una llagrimeta que et caigués per la galta. I aleshores s'ho creurien tot, perquè això és la màgia del cine. Aquesta és la màgia que vostès volen? Ja m'he cansat. Una llagrimeta posada pel maquinador i una música llaunada? Aquesta és la màgia que vostès volen? Ma clar que és la màgia que volen. És la màgia que fa que pobres teatreres com tu puguin fer pel·lícules i la gent se les cregui. A mi no s'ha acabat, Antonio. Aquesta bona teatrera aquí soleta davant aquest públic de cine els hi vol dir una cosa perquè se'n recordin tota la vida. Todo pasa y todo queda. Pero lo nuestro es pasar. Pasar haciendo caminos. Caminos sobre la mar. ¡Adiós! Sí, adiós, adiós, pongo por testigo que nunca jamás volverá a hacer cine. Me'n vaig a fer teatre. Me'n vaig a fer teatre. Anda que... Escolta'm, guapos, si us agrada això, aneu al teatre i veureu les escarlates al Faro com bramen. ¡Antonio! ¡Antonio! ¿Qué pasa, nena? Oye, que los figurantes ya están preparados. ¿Ah, sí? ¿Y cómo han quedado? Uy, están guapísimos. Vestiditos así, me recuerda a mi película La estrella de la cofradía. ¿Se acuerdan? Para ser un nazareno hay que ser bueno, bueno.
A veure, sisplau! Però què es pensen que hem de fer una seqüència del Carnaval de Rio de Janeiro? Escolti'm, hem de fer una seqüència, que és una processó de Semana Santa, per favor. Antonio, ven aquí. ¿Qué pasa, mamá? Aquí, ¿quién es la que manda? Hombre, mamá, aquí el que manda soy yo. Pues si tú eres el que manda, aquí se hace lo que digo yo. Mamà. Y eso se ensaya ahora mismo. Bueno, venga. a veure, sisplau, Cago en la això s'ha marxa. d'assajar. Tots els nazarenos en fila aquí davant. Aquí, Vinga, nena, nenes, aquí. cap endavant. Que vosotros no sois nadie para chafarle la película a mi Mamá, niño, no te hombre. cites más que te va a subir el azúcar, mujer. Oye, però... A veure, sisplau, els nazarenos, agafin el ciri amb la mà dreta i aixequin la mà amb una mica de solemnitat. Vinga! Amb solemnitat, nens, que sembla que porteu un fuet. A veure, una mica de música, per favor. El primer que han de fer... Bueno, nene, ¿te pone el sombrero o no te pone el sombrero? Hombre, el primer que han de fer si volen entrar al món del cinema és tenir una actitud amb el seu personatge de nazarenos. Han d'aprendre el pas que portarà la processó. Bueno, este se va quedar ciego, Vinga. A veure, facin el mateix que fa la meva mare. Vinga. Cada una, Derecha. Izquierda. Derecha. Tots alhora. Izquierda. Mare meva. Derecha. Molt bé. I ara imaginin que la processó ha de girar un carrer cap a l'esquerra. Atenció, preparats. Tots cap a l'esquerra, ja! Però no perdin el pas, home! Mare meva. I ara la processó ha de passar per sota d'un pont. Però ayumiu, us condicioneu el capirote! ¡Agáchense! Oye, es que no habéis pasado nunca por debajo un puente, Derecha, izquierda. Nené, no te arrimes tanto que uno no es de piedra, I ara la processó ha de girar un carrer cap a la dreta. Preparats? Tots cap a la dreta, ja! Però aixequeu-vos, que ja ha passat el pont. Esto parece la procesión de los borrachos, Vinga. I ara de sobte la processó ens gira una miqueta de vent. Què faríem? Un viento bárbaro, una cosa tremenda. Què farien si es gira vent? Tapin el ciri, que s'apagarà! Anda, que vaya cofradía de garrulos, Espera, Antonio, espera, perquè em sembla que aquesta gent no entén res. Però què passa, Jaime? Aquí a Catalunya no saben què és un nazareno, només ho han vist a les fotos, això. Que no sabeu el que és un nazareno? Escolta'm, com sou els catalans, molt intel·lectuals, però només miro per lo vostre, Déjame a mí, Antonio, que yo sé cómo explicárselo. ¿Pero qué les vas a explicar, Ahora nena? verás. Para ser un nazareno hay que ser bueno, bueno, bueno. Hay que estar arrepentido de los pecados que se han cometido y salir el Jueves Santo a dedicarle a la Virgen tu canto y asistir a los santos oficios con respeto y sacrificio y rezar con devoción. Para ser un nazareno hay que ser bueno, bueno, bueno y salir en procesiones con repicar de cornetas y tambores, con amor y en penitencia acompañar la divina presencia, vestidita de morada con... ¿Qué haces aquí en medio? Tira para adelante, hombre. Y tú tira para allá. Venga, guapo. Si tú quieres probarlo un día, ven a hermanarte a una cofradía. Con su emblema y con su escudo capirote puntiagudo, como es vieja tradición. Se ha acabado el cante y el baile. Que esto parece el corral de la Pacheca, guapa. ¿Qué? Vamos a lo que nos interesa, mamá. Que vamos a hacer una cosa Escolti, preciosa. sisplau, Ja lo veràs. senyor projeccionist. Però què fa la Rossi allà dalt? Rossi! Escolta, nena! Deixa estar amb aquest senyor, que tu també t'enganxes a qualsevol cosa, guapa? Escolti, jefe, posi en marxa el projector, que la gent vol saber com acaba la pel·lícula. Vinga! I tu, Rossi, ven aquí abajo, ninfómana, que te va a enterar de lo que vale un peine. A veure, tothom amb... Però què feu amb el cigarret de xàxara? Poseu-vos en situació, per favor. Jorgito Luis, figurants preparats? Sí, preparats. Walter, preparats? Preparats, Antonio. Doncs vinga, música! Acción! Por fin la secuencia de Semana Santa.
Nenes, que porteu el pendó al revés. Doneu-li la volta. Que es perdoni. Escolti, perdoni, que sóc la dona de fer feines d'aquí de la sala. No podria quedar aquí dalt a veure la processó. És que fa molta il·lusió i està tot tan maco, escolta. Oiga, cara de conejo, surti d'aquí al mig que està sortint a la pel·lícula. Què passa? Que se vaya. Ai, Antònia, reina! Escolta, Mare meva, preciosa! Toqui! Vol fer favor de treure un matsiri d'escul? Que punyetes, que encara cabrem malament, poca solta! Pero bueno, que esta señora también la toca, no la procesó. ¿Te has dicho que estaba la gente desde aquí arriba? Oye, ¿verdad? Somos las chicas Valdivieso. No, me parece que hay periodistas. No, oye, vosotras tres calladitas y en silencio. Y no vull sentir a ningú més a partir d'ara. Colega, ¿pero qué pasa? ¿Aún estáis aguantando el rollo este? Mi colega y yo nos hemos colocado de nazareno y hemos recuperado la pasta de la entrada. Oye, Lolailo, ponte el cucurucho y tira para adentro, venga. Els nazarenos entrin pels costats. Vinga, dreta, esquerra, dreta, tots alhora. Mare meva. El ciri a l'altra mà, no sigui pa tots, per favor. Ara sí que fa maco. Però no rasca el cul aquí al mig, marrano! Què és, el teu marit aquest que rasca, no? Sí, el que tens a casa, guapa. ¡No! ¡No salude desde la pantalla! Va, tirin cap a dins. ¡Ay! ¡Mira! ¡La Virgen! ¡Ay, por qué bonita! Mamá, Mamá, por favor. ¡Mira qué preciosa que está! Ara sí. ¡Virgen de la Angustia! Viva! Diguin viva, que ho gravarem! Més fort! ¡Bonita eres, Dios mío! Escolta'm, ja li podíeu posar una mica més de sentiment, guapos? ¡Antonio! Què passa? ¡Corta, que ja... A ver, corte! Bajen el paso! Escolteu, els figurants que heu fet de nazarenos ja podeu sortir, que ho heu fet molt bé. Vinga, tots cap a fora. Escolta'm, aneu a la vostra localitat, però no us toqueu res de la roba, sisplau. Bueno, es mereixen un fort aplaudiment perquè ho han fet estupendo, aquesta gent. Són molt bons actors, Ho han fet molt natural. ¡Ay, Antonio! ¡Ay, te ocurrió una desgracia, un sacrilegio! ¿Qué? Le han quitado el rosario a la Virgen. Que le han quitado el rosario a la Virgen. Mira, le han quitado el rosario a la Virgen antes que la equiposta ya no está. Mujer, ¿se le habrá caído al meferla? Ah, ¿cómo se le va a caer? Parece tonta. Oye, de aquí no se marcha nadie hasta que no aparezca el rosario de la Virgen. Venga. Y no sea maleducada. Que te digo que yo confío. Mira, mamá, ha sido este señor. Desde luego, mucha corbata y mucho traje robándole las joyas a la Virgen, ¿eh? Tira para abajo que voy a llamar a la Guardia Civil, chorizo. ¡Ay, por Dios! Pero, Rosy, ¿dónde vas con el proyeccionista? Mételo para adentro, nena. El arroz ya está más la marrana. regla, mamá. ¡Ay! ¡Ay! Vamos a levantar al pásate al cielo, ¿eh? Que vamos a pasar por debajo de la casa de Estrellita. Y Estrellita, aunque no nos vea, nos siente. ¿De acuerdo? Pues venga, mi valiente, todos para adentro. Venga, preparado. Con fuerza, ¿eh? Y cargando al hombro. ¡Al cielo con ella! ¡Arriba! ¡Qué guapa está! Virgen de las Angustias, soy aquel que te pidió que me aprobaras la carrera de medicina. ¿Te acuerdas? Soy Jean-François. Ahora te pido, por favor, que la operación que le he efectuado a Estrellita haya sido un éxito y recupere la vista. Mira, ya viene la Virgen. Por favor, tía, quítame la venda cuando esté delante de mí. Ay, pero dime quién ha sido el médico que me ha operado. No te preocupes, Estrellita, si la operación ha ido bien, será la primera persona que veas. Ay, estoy muy nerviosa, tía. ¿Está aquí la Virgen? Sí, sí, ya está aquí. Canta, Estrellita. Ay, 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 Virgencita, ay, cúrame, cúrame, ay, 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 que estoy cieguita y quiero ver. ¡Veo! ¡Milagro! ¡Veo! ¡Mis manos! Veo, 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 veo. ¡Qué alegría, qué ilusión! Veo, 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 veo. La Virgen bajo el balcón. Veo que ella me sonríe y soy feliz. Recupero la alegría de vivir. ¿Quién será que me ha curado? ¿Quién será? Y el primero que yo veo es Jean-François. Puedo ver por fin la luz. Se acabó la oscuridad.
Sí, porque es mi última película. ¿La última película? Claro, porque a partir de ahora empieza una nueva vida para mí. ¿Verdad, Amparo? Vinga, anem, que li toca el biberó, si no es ponen a plorar. Hola! Que guapa! Bueno, i quins projectes tens? Projectes no, però tinc tot un projeccionista. És la meva nòvia. Bé, jo he estat fantàstic. Ara només penso en la meva pròxima pel·lícula. Veritat, Gregori? Sí, Joaquim. Bé, sí, m'ha agradat molt. Està força bé, sí. Jo interpreto un paper que està bé, està bé, està bé. Ai, Antònia, nena, escolta, que tinc un problema, que la pel·lícula s'ha acabat. Me'n vull anar a casa i no sé per on sortir. Ai, doncs per la porta, per on vols sortir? No sembles una dona de neteja, nena, quina brigassa. Escolti, perdoni, jo no em dic Antònia ni sóc dona de fer feines, eh? Bueno, en aquesta pel·lícula sí que interpretava un paper de dona de fer feines, però... Què interpretava? Doncs Escolta, això... que la pel·lícula ja s'ha acabat, que avui és el dia de l'estrena. Nosaltres no som nosaltres. Jo no sóc el Jaime Blanchard, ni aquestes dones diu Antònia. Som actors. Ai, però vostè que és de les que es pensa que la Florinda Chico i la Rafaela Aparicio són xatxes? Doncs no, Són actrius com nosaltres. Llavors jo qui soc? Ai, doncs vostè sabrà quin paper li ha tocat. Per favor. Ai, però quines Jo no entenc bestieses. Que atrevida és la ignorància, Aquí tenim el director de la pel·lícula amb les seves xiques Valdivieso. Després de Cegada de Amor, Sí. quin serà el teu pròxim èxit? Bé, fins ara l'havia mantingut en secret, però ara us puc dir que mi pròxima pel·lícula se titularà El mordisco del butanero. El mordisco del butanero? Sí. I el protagonista? Doncs és un actor nou que he descubierto yo. I podria dir-nos el seu nom? Pues no lo sé, pero guapísimo, guapísimo. Com que no ho saps? Que no lo sé, pero... Esperad un momentito que ahora mismo lo digo. Guitarra aquí. Home, què pensaves? Que no me'n recordava de tu o què? No, el que passa és que jo estava pensant que aquest noi estarà estupendo con una bombona de butano encima del hombro. Escolta, nen, com et dius? Carlos! Ui, és un nom molt cinematogràfic aquest, Mira, Carlos, vine amb mi, perquè jo volia mantenir en secret la nostra futura col·laboració, però ara lo voy a presentar a la prensa como el nuevo galán del cine español de los 90. Com es diu? Es diu Carlos i serà el protagonista de mi nueva película. Acaba de baixar ara mateix al saluda pati de a tu butaques público, i que ha nos triat el vamos. protagonista de la Madre pròxima mía, pel·lícula. Es estupendo este chico. Perquè imita la vida, malgrat que la vida ningú diu la veritat. Per tant, és veritat que el cine és mentida, o bé diu mentida qui et diu que és veritat. El teatre és veritat, perquè imita la vida, malgrat que la vida ningú diu la veritat. Per tant, és veritat que el teatre és mentida, o bé diu mentida qui et diu que és veritat. Serà que és veritat el cine? Serà que serà mentida? Serà que és veritat la història i el que és fals potser és la vida? Serà veritat el teatre? Serà que serà una estafa? Serà que imitem els altres i bevem de la garrafa? I vius tan tranquil dins l'escenografia, segueixes les pautes que figuren al guió. Així és natural que arribi un bon dia en què transformis la vida real en ficció. I és que en realitat tots es busquen la vida, cercant la sortida d'una forma teatral. Per tant, és normal que tot s'emboliqui i mai no t'expliquis si és fals o real. El cine és veritat, el cine és mentida, el teatre és veritat, el teatre és mentida, la vida és veritat, la vida és mentida, depèn de quin sigui el cristall amb el que es mira. En aquest món traïdor és més veritat i és mentida, perquè la vida es fa d'un color i farem un paper de valent que és linda, que pot canviar de color. En aquest món traïdor
Josep! Josep, com es para, això? Però què fots cridant el Josep aquí al rotllo, home? El que haurien de fer és trucar a la seva dona.